Comencem, com és habitual, fent un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere. Comencem el punt número 1 en l'aprovació de l'acte anterior. Alguna coseta que dir de l'acte? S'entén per aprovada? Bé, doncs passem al punt número 2, que és el control de l'actuació dels òrgans municipals. El punt número 2.1, que és resolucions municipals, decrets i juntes de govern local. Passem ronda de preguntes. Valentín. Sí, jo tenia tres o quatre coses que volia preguntar. Una era de l'acte 46, que feia referència als projectes modificats del multifuncional, en la que tornem a trobar-nos en un segon modificat, en la que se'ns diu que no hi ha ningú tipus d'increment econòmic, però que en la mateixa relació de partides podem veure com tornem a fer un capítol de preus modificats que se torna a duplicar, no? Ja l'anterior equip de govern va introduir una sèrie de modificacions que a l'Ajuntament li costava 140.000 euros i ara tornem a modificar el que se va modificar en l'anterior equip de Baixauli i passem a un increment de 120.000 euros més les modificacions també que apareixen en el contracte del modificat de les millores, en què tornem a tindre un increment de 40.000 euros i al final tenim en data 22 de desembre una recepció de les obres de l'edifici de Carmen Valero, no? A mi el que m'agradaria saber és en quin estat està, si quants diners li va costar al final a l'Ajuntament l'edifici del multifuncional o l'edifici del Carmen Valero, perquè jo ja no sé ni com referir-me a ell. I clar, després de que uno se llegeix les actes i veu que al final l'Ajuntament pues, estem introduint una sèrie de despeses no contemplades i que després, en els punts que tindrem en aquest ple, veurem com l'Ajuntament adopta un criteri de no tindre diners per a determinades prestacions de serveis dins de del dia a dia que l'Ajuntament presta als seus veïns, pues a mi sí que m'agradaria és tindre una contestació de a què se deuen totes aquestes sèries de modificats i si al final anem a continuar amb més increments de pressupostos, amb més projectes, sense saber al final quin és el destí de l'edifici del Carmen Valero multifuncional i al final de quants diners estem parlant. Me contesta la pregunta, señor regidor Isidro. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tot el món. Efectivament, n'hi ha modificats en l'edifici multifuncional. Efectivament, hi ha modificats perquè s'ha tingut que acabar l'obra, s'ha tingut que acabar una obra subvencionada pel Plan E i no és l'obra que s'ha començat i el projecte de l'anterior equip de govern, el projecte que assumeix en aquest cas el nou equip de govern. De tots és conegut que la voluntat política de l'equip de govern és que l'edifici multifuncional siga un edifici multifuncional. I en aquesta línia se va treballant des del començament de la legislatura. S'ha tancat, conforme vostè està dient, s'ha tancat l'obra i el contracte que n'hi havia en l'empresa Fragecamp,
s'ha tancat i s'han enviat les certificacions final d'obra i s'ha rebut l'obra per part de l'Ajuntament, i en aquests moments, pues, afortunadament, hem pogut pagar, que en un esforç sobrehumà a final de l'any, tot el deute que es va deixar l'equip anterior, per a poder d'aquesta manera justificar les certificacions pagades i poder no perdre, en aquest cas, no perdre el 20% que quedava pendent de rebre del govern de la nació, del plane. Ara, en aquests moments, l'equip de govern està executant un nou projecte, se va contratar un nou projecte per a finalitzar el multifuncional i per a buscar la financiació necessària per a fer ixe multifuncional. Vostès ho coneixen perquè així no ho varen parlar en fa dos comissions d'urbanisme, i el compromís que jo puc assumir amb vostè és que la pròxima reunió de la comissió d'urbanisme aportarem en tota la informació que vostè acaba de llegir, que queda pues prou difusa en un text jurídic, l'aportarem i serà explicada per els tècnics, inclús no tindria ningú problema en que vinguera la direcció d'obra dient i ensenyant quin seria el projecte que l'equip de govern proposarà al pròxim plenari o proposarà segons l'import, no sé si serà competència de ple o no, per a poder executar el multifuncional. El que sí que li dic és la voluntat clara i expressa de l'equip de govern de que en aquesta legislatura el multifuncional sigui una realitat i estigui funcionant. El que sí que li dic és que, donada la situació econòmica de l'Ajuntament de Silla, no va poder-se fer en diners municipals i se tindran que buscar subvencions. I el que sí que li dic és que és voluntat de l'equip de govern que això es comença a funcionar quant antes. N'hi ha molts diners ficats en un edifici multifuncional. L'anterior equip de govern, l'únic que va fer va ser manejar papers de forma jurídica que finalment atentaren contra les arques del nostre Ajuntament. Tenim ara en aquests moments pendents una sentència de quasi 1 milió d'euros en l'empresa Robert Alcisa per aquest concepte, i el que volem és solventar tot el problema d'una i quant antes. Molt bé, moltes gràcies. Alguna coseta més? Jo tenia també respecte a veure, era... Sí, s'havia parlat moltes vegades de que la podòloga i la perruqueria no costaria diners a l'Ajuntament. Al final és l'acord de junta, tant de la 50 com de la 48, al final així apareix. Però a mi el que me queda un poquet en el dubte és que no queda clar quin és l'horari, les dates, ni la resta de condicions en les que se va prestar el servei. Molt bé. Senyora Pilar. El servici va continuar igual, l'horari de la perruqueria exactament el mateix i l'horari de la podòloga canviarà de dia, en vez de dilluns i divendres serà dimarts i dijous, però igual tot el matí, fins les 2, fins que acabi. Mentre tinga gent estarà treballant. O sigui, i en quant a costar diners, ja li explica que no, que és una sessió d'una explotació del servici, però que no va costar un duro, un euro a l'Ajuntament. Si tens algun altre dubte, no? Molt bé, moltes gràcies. Alguna coseta més? Senyor Melero. Sí, jo volia fer una pregunta sobre el Junta de Govern Local, el punt 2.14. No recordo ara l'acte si és la 51 o la 52, però és el 2.14. I fa referència a l'informe d'intervenció al voltant de la situació de tramitació del plane, en el qual dona compte a la Junta de Govern Local. I diu l'informe d'intervenció que en el compte corrent que s'havia obert a tal efecte per a pagar la construcció de l'escoleta municipal, l'adequació del centre multifuncional Carmen Valero, el mobiliari i equipament de l'escoleta, i etcètera, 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 en eixe compte que hi tenien que haver 1.267.000 euros, a vostès es dona informació de que queden 164 euros, exactament 164 euros. La pregunta és, si en aquest compte estaven els diners del plan estatal, de la subvenció que ens van donar per el plan Zapatero, per què hi havia només 164 euros al compte? I
La segona pregunta que s'extrau de la primera és, vostès d'on han pagat el que hi havia que pagar, perquè com ben diu la interventora, podria donar-se el cas de que atenent al Real Decret de la formulació del planer tingueren que tornar-li a l'Estat 1.077.000 euros a més de mantindre l'obligació de pagar les obres que les empreses ja ens havia fet, el que haurà portat a aquest ajuntament, si no ho està ja, a la fallida total i absoluta. Per tant, les dues preguntes, per què hi havia 164 euros i d'on s'han pagat aquests diners, i una tercera que seria com pensen reposar els diners que ja no estan. Molt bé, moltes gràcies. Les preguntes li contestarà el regidor... Com? Sí, el regidor d'Hisenda. El que sí que volia comentar ara a tots els companys és que com bé quedarem en el ple passat, faríem una reunió de portaveus per un poquet explicar l'informe de l'àrea econòmica de l'Ajuntament respecte a aquest compte. Entonces, quan acabem el ple, ja que estem tots així, pues quedem i el dia que ens vinga bé a tots, tenim aquest informe preparat per explicar-li-ho a tots els companys. A la resta de preguntes, el tema de 162 euros, si vol explicar un poquet per damunt damunt, i el tema d'on tret de diners, bueno, jo crec que és millor... 164 euros. Ho explica millor la interventora. Val? A ver, los fondos se obtuvieron de... Teníamos la póliza de crédito que teníamos que haber amortizado 31 de diciembre, la teníamos cubierta ya para amortizarla, teníamos ahí 1,5 millones que según la previsión se tenía que haber cancelado ese día. Entonces, valorando, ¿no?, el perjuicio que podía haber causado al ayuntamiento el no atender esos pagos, con la previsión, como bien decías, de tener que devolver a 1 millón al Estado y, por otra parte, cumplir con los contratistas, con además el agravante de la posible reclamación de los intereses de demora. Entonces, viendo el perjuicio que podía causar a las arcas, se valoró que pues de utilizar los fondos de la operación de tesorería, y así fue, pues por eso hubo liquidez. Falta una part de la pregunta, que seria la part política, perquè hi havia 164 euros en el compte i en què s'havien gastat el 1.200.000 que no estava en aquest compte perquè quedaren 164 euros. I quant? Bueno, vostè, si vol contestar el regidor... Jo el que ja sé, l'únic informe que tinc és de l'època política de vostès. Per tant, seria qüestió de que el poble també s'assabentara de si vostès es trobaran este compte ja a Xina o van ser vostès els que van utilitzar este compte. Això és una cosa que si vol que conteste el regidor d'Hisenda, com ella és una part política, que conteste el regidor d'Hisenda i se pregunta. A veure, com vostè molt bé sap, efectivament, nosaltres hem trobat 164 euros en aquesta partida. El que ha passat, pues bueno, el que ha passat ha sigut que ja puntualment es pot dir que tenim, ara després, com dia l'alcalde, sí que és de veure, bueno, la idea nostra és comentar en tots els grups polítics els informes que hem recopilat i la documentació que tenim. Què ha passat? Pues passa que ja 2009, en l'any 2009 ja començava a ser la situació greu en l'Ajuntament. N'hi ha opinions de tècnics i informes de tècnics que comenten que efectivament que la situació era molt pèssima per a l'Ajuntament, fins a l'extrem de que a principi del 2011 pues no hi havia diners per a pagar les nòmines, no hi havia diners ja per a pagar a proveïdors i la resta de d'obligacions que tenia que fer front a l'Ajuntament. Per el que sembla, pues, tots aquests imports que vingueren de subvenció, el que tenien que estar, en teoria, en aquest compte concret, el que ha passat és que s'han destinat pues, per al pagament de nòmines dels treballadors. I això, bueno, pues, 164 quedaren en aquest import. Després sí que comentarem, els ensenyarem, bueno, els documents, tot el que tenim per a que vegin la gestió que es va fer en el seu moment, que nosaltres la veritat que bueno, no tenim res que veure així, i sí que el que estem fent és intentar traure, o sea, les obligacions que té actualment l'Ajuntament, traure-ho endavant com en les mitjans que tenim.
Si li ha quedat clar, o de 164, què vol? Sí, no, me queda clar, però el ben cert és que ara vostè ha tingut que traure els diners d'una pòlissa que ja tenia diners per a pagar i ara la realitat és que a vostè li queden 1.500.000 euros ahí, que tindrà que... Descobert, clar, efectivament. Que tindrà que pagar o bé pagar els interessos de la pòlissa correcte. Corresponent. La pregunta que era la tercera era... té previst algun pla de finançament de la pòlissa per al pròxim any d'anar cobrint-la o... Correcte, nosaltres actualment en la situació que estem no estan descobert per no podem fer front a la pòlissa i esperem, pues, anem a veure com funcionem un poc a través de l'oficina de recaptació, anem a veure com funcionem en la recaptació executiva i veure de quina manera pues, estos ingressos que ja tenien que haver tingut l'Ajuntament i no s'ha tingut fins ara, veure de quina manera són capaços de recuperar-los i fer front tant a la pòlissa de crèdit com a la resta de factures que tenim pendent des del 2010. Després, altre tema important serà veure també factures que tenim pendent des de pressupost i factures que estan diguem, de calaix que estan sense pressupost. O sigui, la tasca que tenim al llarg de l'any és complicada. Bueno, és el que s'hem trobat i tenim que anar a fer front a la situació. Molt bé, moltes gràcies. Alguna coseta més? Senyor Navarro. Sí, bona nit. Nosaltres començarem en els decrets i després passarem a la segona ronda a la Junta de Govern. Per a no cremar totes les possibilitats, i direm alguns perquè n'hi ha una muntona, si no tallarem d'ahir per aquella. El primer és, voldríem saber, és el decret número 1063, com està l'assumpte dels contenidors, el recurs contenciós i com va, perquè només entrar vostès, va haver un recurs per part d'ADIF, per aquella de la paralització, com se troba, en quina situació i què pot comportar per al nostre Ajuntament. El 1082 és l'aportació econòmica per lloguer a la Casa Andalusia. No s'han fet cap aportació a ninguna associació del poble, salvo les esportives, la penya i alguna coseta més, alguna més. I és si ha cobrat algo del 2011 per el lloguer, si no ha cobrat res, que a nosaltres han dit que no, si està previst, no hi ha la part com a associació, sinó la part com a lloguer, que era la que se comprometria aquest Ajuntament. Quan estaven vostès en l'oposició, i nosaltres també, criticàvem la disparitat de criteris en quant a l'assignació a les escoles esportives. Criticàvem tots com se diferenciava parlant i exclusivament de futbol, a lo que en aquell moment era l'escola municipal, i criticàvem vostès i nosaltres de que se li adjudicara 60.000 euros, mentre a la resta o anava en perjudici, lògicament, de la partida econòmica de la resta dels clubs. Vostès han entrat i han fet la mateixa. Voldríem saber per què. Per què vostès mantenen, a pesar d'haver criticat mentre estaven en l'oposició, aquesta diferència de criteri per a que l'escola municipal, ara Silla... Quina és la quantitat que li han donat al Silla, per favor? Pues, li diré el decret 1300... Ara mateix, li vaig a dir. Esport 1370, perquè va en dos partides. L'han fet molt bé i l'han partit perquè no s'adonem, però bueno, suposo que serà per això. En un decret li donen vostès 36.000 euros i en l'altre 17.500, si no recordem mal. Si la partida econòmica era i que vostès assignaven inclús en el pressupost per a l'any que ve, per a este any, de 95.000 euros per als convenis esportius o de despeses esportives, només sumant el conveni que vostès signes en totes les escoles, inclosa també el Silla, ja pujava 98.000. Si a més fan un conveni a part de 36.000 euros, vostès m'explicaran o explicaran al poble de Silla per què mantenen aquesta diferència i només la rebaixa perquè a tots els clubs esportius, primer el govern anterior li va rebaixar el 25%, quan entraren vostès li tornaren a rebaixar, no sé si és el 15 o el 20% també del que ja estava aprovat
i en conseqüència a un d'entitat esportiva sí que el mantenen i a la resta no. Nosaltres no discutim els diners que se'n donen, no discutim el repart. El què? Que crec que no ho ha vist bé, perquè no, ara li ho explicarem, perquè no és així. Ara, i després jo llegiré els decrets i que vostès no han anul·lat ningú, perquè estan en vigor, estan en vigor. I mentre vostè m'ho explica, jo li buscaré. Voldríem saber també per què l'escola matinera no ha eixit a concurs. S'acabava el plec, tornaren la fiança i tornaren a assignar-la a dit. La cosa és per què no s'ha sacat a concurs l'escola matinera. El decret 1904. Voldria que ens explicaren què van a fer o què anem a fer, perquè l'Ajuntament ha perdut en aquest recurs que ha guanyat Llanera, vora 92.000 euros per unes obres que en teoria tenia que haver fet l'empresa, però que el govern va contratar a una altra i ara aquesta empresa no vol pagar-la perquè ja no l'ha fet. És en quina situació, o si anem a demanar-li algun tipus de conveni per a que aquests 92.000 euros que tenia que fer en obra ho faci d'una altra manera, o ja l'hem perdut directament i aquests 92.000 euros a no complir el contracte. 1910. És veritat que les aportacions als grups municipals tarden, però bueno, poquet a poquet van llegant. No sé si és un error o és que vostès estimen molt al PP i no tant a la resta. I és en el decret 1910, tots els grups polítics tenim una aportació i el PP té dos. Per què aquesta diferència? I a més no és la quantitat que es toca, sinó per damunt de lo que té assignada. Desconec si és un error. Però bueno, la suma està ben feta perquè jo també l'he sumat a veure si hi havia alguna equivocació. Jo ja entenc que vostès han de mimar al PP, però no el mimen en diferència a la resta. Per tant, si al PP van dos, a l'oposició també que vagin dos. És el 1910. 1915. És un altre recurs contenciós per la indemnització per danys d'Urbalsa. Ha presentat recurs. Nosaltres en el plenari aprovarem tres coses, diguem, en relació a les torres o les parcel·les que tenia Urbalsa. La pregunta és si solament o si solament han recorrido la part de la indemnització o el perjudici per de nivell econòmic que nosaltres li demanàvem per no haver pagat la parcel·la en el moment que tocava. I la resta sí que se donen per satisfets en que la parcel·la torne, o és aprovació plenària en que la parcel·la tornava al poble, que mai havien pagat, pues estava ahí i solament és la part econòmica per prejudicis en la venda. I el 1909, estem igual en recursos que nosaltres sempre contra l'Ajuntament. Este ens obliguen a pagar les costes. És en 1909. La consideració era a què ens obliga a part de pagar les costes. Si n'hi ha alguna, perquè parla la sentència de la ejecució de les obres i reparacions establecides a part de les costes de la sentència. És... I el 1958, i acabe, no, doncs quedem ahí i no obliguem tots. Carlos Tebario Josetes, que és el tema de contenidors i les sentències. Senyor regidor. Sí, gràcies, senyor alcalde, i bona nit.
Ahora, Antonio, en relación al tema de contenidors, estava comentant, però són tants judicis que està aquest juntament, que claro, no sabia jo l'estat procedimental de tot i cada un d'ells, però sí que d'alguna forma està comentant ara el secretari no ha recaigut sentència encara. Ahí sí que tinc que advertir-te, i tu coneixeràs que varem ser, perquè a mi me llama l'atenció, evidentment, com a jurista, que se va adoptar una de les mesures cautelars més ràpides, jo particularment la més ràpida, que he tingut en tota la meva experiència professional. En 3 dies, en aquest cas, el juzgat competent, l'òrgan jurisdiccional, va adoptar una mesura de suspensió cautelar contra el tancament de l'estació de Renfe. En aquests moments, clar, davant d'aquesta cautelar, se van continuar, en aquest cas, en el desenvolupament de la seva activitat, i ara estem pendents, no sé la fase en la que es troba, no sé si estarem en fase probatòria o estarem inclús ja en el tràmit de conclusions, però el ben cert és, i així ho va confirmar jo ara en el secretari, que a dia d'avui no ens costa que aixabui sentència. Després, en relació al tema d'Urbalza, el 1915, el que s'ha recorregut per part de la mercantil ha sigut, efectivament, ahir, com tot el món sap, les VPO, l'enajenació de les parcel·les de la VPO de la Vega, d'aquest 10% de l'excedent d'aprofitament, mitja torre li se va adjudicar a Urbalza. Urbalza, evidentment, no va pagar i vam instar el que era el procediment de resolució, en aquest cas en una acció de danys i perjudicis contra la mercantil. Urbalza, no sé si ho saben, és una empresa que en aquests moments està en una situació concursal, és una empresa que jo crec que dins del concurs és possible que estigui ja en fase de liquidació i, bueno, en aquest cas el que s'ha impugnat, com quasi totes les mercantils, desgraciadament, que es troben en concurs, que cada vegada són més, ha sigut en aquest cas l'acte administratiu per el qual s'acorda la resolució i la liquidació, en aquest cas en danys i perjudicis, que va fer l'Ajuntament. En relació al 1919, parla així, evidentment, d'una inactivitat. No conec el procediment perquè, evidentment, són tants recursos que tots, de forma pormenoritzada, no es puc conèixer. Però sí que li dic una cosa. Efectivament, hi ha una inactivitat de l'administració, el qual vol dir que davant de la pretensió en via administrativa que va realitzar aquest senyor, no hi hagués contestació alguna per part de l'administració. Entonces, quan uno reclama i l'administració no contesta, se pot impugnar per acte presumpte, que sempre és desestimatori, aquesta acció presumpta de l'administració desestimant la seva pretensió. Al no superar la quantia de 13.000 euros, li faculta, en aquest cas, al demandant per a poder acudir a el que es diu un procediment abreujat. Normalment els procediments abreujats sempre duen aparellats la condena en costes, per al que perd, sempre. Sinó com els juzgats de lo contenciós administratiu, esperem que ara en la reforma de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa això canvie, però saben vostès que han sigut molt conservadors a l'hora de donar les costes a una part o a altra. Ara, en aquests moments, i tratant de que qualsevol persona que pugui estar legítima per interposar un recurs contenciós administratiu, pues, d'alguna forma tinga clara aquesta acció, tinga clara aquesta litis, en la modificació que ha hagut de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, precisament el que determina aquesta modificació és que si el recurrent no veu estimada alguna de les seues pretensions, igual que passa en la jurisdicció civil, té aparellada sempre la condena en costes. Però en els procediments abreujats, la condena en costes sempre va aparellada. Per tant, no conec el procediment, però tratant-se d'una inactivitat de l'administració i tratant-se d'un recurs que val per el procediment abreujat i que ha perdut aquest Ajuntament, com passava recurrentment, que perdíem molts precisament per aquesta inactivitat que ara estem tractant d'alguna forma de contestar sempre qualsevol recurs de reposició que se mos formule, és normal que duga aparellada esta condena en costes. De totes formes, la condena en costes d'un procediment abreujat no és significativa, perquè ja estic dient-li que estem parlant de procediments que no superen, ara en la modificació que ha hagut sí que el procediment abreujat són aquells recursos que no superen la quantia de 30.000 euros, però abans, i este se regís per la legislació anterior, eren tots aquells que no superaven la quantia de 13.000 euros. Jo crec que això té tota la pinta de ser un recurs d'estos de responsabilitat patrimonial contra l'administració.
però bueno. S'havia quedat la part de Llanera. Llanera tenia en un conveni, en una de les parcel·les, també Llanera s'havia compromès, o en aquest contracte, a fer les obres baix d'on fèiem el plenari per extraure d'allir les restes romanes que hi havia i fer allir el museu. El govern en aquell moment va designar una altra empresa i la va contratar. Un altre govern va requerir a Llanera perquè li pagara els 92.000 euros que havia pagat l'anterior govern a una altra empresa. Llanera diu que no el paga i el jutge diu que no té dret a pagar. Bueno, o vostès en una resolució per ahir diuen que Llanera té dret. Si vol, ho explica el secretari. El secretari li contestarà. Si el govern, a part de que és legal, jo no entrava, el que entrava era si el govern havia arribat a algun acord o anava a haver algun tipus d'acord en què aquesta obra o permuta per obra a l'hora de la venda no se perguera, perquè eren 92.000 euros, que si bé l'empresa no tenia per què pagar, si s'havia compromès a fer una obra per vora 92.000 euros, que si no es perdrien, era si el govern havia fet algun acte d'aquest tipus. Sí que ha entès la qüestió legal. Això sí que ha entès. No, no, però que sí que ha entès el que anava a contestar el secretari. Sí, han fet alguna gestió en l'empresa per a aquests 92.000 euros? No, perquè jo no tenia constància de la sentència eixa. No hi ha ninguna gestió de part del Departament d'Urbanisme al respecte. L'únic és pues, que s'interessen, però són 92.000 euros en obra que la millor empresa podria fer en altra cosa que govern i... El tema de... Ja està, el tema de sentències. El tema de lo de l'aportació al partit, ja ho ha vist, això és que a cada regidor no és que n'hi hagi un error, està bé, a cada regidor lleven una part directament de la nostra aportació i el que fan és directament destinar-li al partit. En vez de cobrar-ho nosaltres, i tots han fet campanya electoral, s'han gastat els diners, entonces l'equip de govern col·labora en el partit i aquesta campanya electoral. Calcula que el Partit Socialista haurà fet el mateix i el resto de partits. Entonces, les nostres aportacions van directament, pues, mos lleven a cada un de les nostres assistències a l'Ajuntament, i el que fan és tot de golpe ingressar en el compte del partit. Entonces, n'hi ha una aportació com a grup polític municipal, que és la dels 650 euros, i la resta, que n'hi ha de 750, és la col·laboració que fem tots els regidors. No és que n'hi hagi una errata ni que l'Ajuntament li destine més diners al Partit Popular. No sé si m'ha explicat bé, ho entès. I després, a veure, tenim el tema de l'esport, el conveni en el Silla Club de Futbol, si vol explicar-lo, regidor d'esports. Pues a veure, la quantitat, sí. No, nosaltres assumim la responsabilitat o el deute que tenia el govern anterior, assumim el deute que tenia l'Ajuntament en aquesta associació. Ahir n'hi ha persones, n'hi ha gent que feia una funció d'entrenadors i n'hi ha una sèrie de persones que cobraven mensualment al mes, i el que fem és agarrar la responsabilitat i assumir el compromís de que aquestes quantitats el dia de demà, quan se puga, se pagarem els imports ixos. Què passa? Nosaltres no podíem fer un altre conveni en l'escola municipal que ja no existeix. Nosaltres el que fem, i això ho sap totes les entitats esportives, perquè quan es reunim en uns estan tots, doncs, li ho dic jo, i el que passa que nosaltres per fer aquesta operació el que fem és ficar en el mateix conveni del Silla, fiquem aquest import de més. Però aquest import de més no és per al Silla Club de Futbol. Aquest import que apareix ahir és per a que se tinga en compte i que se pressupost i que conste en el pressupost de que nosaltres el dia de demà, ja li dic, quan el tema de liquides el tinguem un poc més solvent, pues, anar cancel·lant aquest deute que en teoria té l'Ajuntament. L'única forma, ja li dic, de fer el pagament ixe és a través de ficar-ho en el conveni del Silla Club de Futbol. No és ni ninguna mala gestió que estem fent ni res d'intentar d'amagar res. O sigui,
L'estic dient, o sigui, els dos clubs pràcticament tenen el mateix. Si jo no li dic que vostès amaguen, després quan li amaguen ja li diré jo en què amaguen, en la Junta de Govern. No, en aquest estic dient-li el decret, perquè preguntava el senyor alcalde, que no era aixina, és el 1370. Ahir, si se dona compte, li explique. El pressupost per a el que era enguany l'escola municipal de futbol, escola municipal de futbol, l'anterior escola que n'hi havia era de 36.000 euros, que se pagava en dues mensualitats, una era de 19.000 i l'altra de 17.000, en dues aportacions. No sé si ho fica també en el decret, pot ser que ho fiqui, no? Entonces, el que se fa, crec que ho fica ahí, l'aportació en dos pagaments, una de 19.000 i l'altra de 17.000, pot ser que sí? Com? Una de 10 i una altra de 26. Bueno, exactament no me recordo el conveni, però li ho explico així. Entonces, per arrencar el que és la temporada, el Silla Club de Futbol, el que era de setembre a desembre, ens demanaren per un any sencer de col·laboració, o el que l'Ajuntament anava a considerar que li anava a donar era la temporada 2011-2012, pues para la temporada 2011-2012, 28.000 euros es lo que le anábamos a donar al Silla Club de Fútbol, a esa temporada. ¿Cómo se anaba a distribuir? En 17.000 euros de septiembre a diciembre y en 10.000 euros de enero a juny. Pero eso ya entraría desde el convenio de enguany del 2012. Entonces, ¿qué hacemos en este primer de septiembre a diciembre? ¿Qué hacemos en todo lo que sobra desde 7.000 euros? Pues cuando se acaba la temporada pasada, el coordinador de la escuela de fútbol municipal es pasa un deute en toches entrenadores y preparadores físicos y fisioterapeutas de la escuela de fútbol anterior, que había dejado el ayuntamiento en ellos, pero un valor de 40 y algo mil euros. El modo de pagament que farem en ells és, el que acordarem és que intentaríem donar-los quasi el 50% en un primer conveni i la resta en un segon conveni. Com aquesta escola de futbol ja finalitzava perquè no continuava, el que farem, que ahí és on també un poquet el Silla, i ara mateix en la pregunta que està fent vostè li donen la raó al Silla, era que el Silla no volia que la part que li anàvem a ingressar dels entrenadors la ingressaren fent un conveni en ell, perquè si no anava a passar el problema que està veient vostè, que realment al Silla li anem a donar 17.000 euros i tot el que passa ahir va ser per els entrenadors que la temporada passada no han cobrat, però que a través del Silla van a cobrar. Entonces, un poquet la confusió i el donar-li un poc més diners al Silla és per això, que la part que passen d'aixòs de 7.000 euros van anar destinat en un primer pagament als entrenadors de la temporada 2010-2011, i en el conveni del 2012 que farem en el Silla, li donarem la part que correspon al Silla, més intentarem acabar de saldar el deute que tenim en els entrenadors de futbol de la temporada 2010-2011. I per aquest motiu n'hi ha més diners del que realment va rebre el que és el Silla per funcionar en guany. Per això pareix com si el Silla tinguera més diners dels que té, però realment d'aquesta primera part de la temporada va recibir 17.000 euros i de la segona part de la temporada ne va recibir aproximadament 10.000. Nosaltres no critiquem que el Silla o que l'Esperança o que el sí bàsquet cobre o deixa de cobrar. El que nosaltres critiquem és la doble postura segons estem vostès en un lloc o en un altre. No, és una doble postura. I la falta de clarificació per a fer aquestes mesures. Això ho saben els clubs deportius i el que li diga a vostè... No, no ho saben els clubs esportius. Els clubs esportius, vostè no diga que no ho sap perquè... Jo he parlat amb els clubs esportius. No, no, vostè no ha... Pues si ha parlat li han pres el pèl, ja l'ho dic jo. Ja, ja, com sempre. Li han pres el pèl perquè sentarem a tots els clubs... No me doni la raó com el loco, faig el favor, escolte per lo menos. Si l'estic escoltant, ara no tenga vostè tota la raó del món. Pues sentarem a tots els clubs esportius i li explicarem el conveni que teníem en el Silla. I el mateix que li he explicat a vostè,
li ho va haver explicat a tots els clubs esportius. I el que li diga que és mentira, li diu de la meva part que és un mentirós. No, això va vostè. I vostè, si vol, me diu el nom de la persona que li ho ha dit, del president que li ho ha dit, i jo mateixa aniré directament a veure perquè li ha dit vostè una mentira. Perquè tots els clubs ho saben. I el que li ha dit a vostè, el contrari, és un mentirós. Jo ho dic així davant de la televisió. La mesura que tenen els clubs esportius és el decret que vostè signa a ells. I jo s'expliqui el decret. Vostè signa per al Silla, i que jo no dic que siga per al Silla, però que és el Silla el que apareix, igual que abans apareixia a l'escola municipal. No, no, si ho poso aquí. I el mateix que li explica a vostè, a tots els veïns, li ho expliqui als presidents de clubs. I per tant, el que abans criticàvem, ara no critiquem. Entonces, què fem? No li paguem als entrenadors, que hem estat tota la temporada entrenant? No anem a demanar responsabilitats a les persones? Tenen alguna culpa les associacions del nostre poble que no tenen cap subvenció? Tenen alguna culpa els entrenadors que no han cobrat de l'Ajuntament? Tenen alguna culpa? Un xaval que ha estat tota la temporada entrenant a un equip de futbol i no ha cobrat un cèntim? I el pare que està a l'atur tampoc té ninguna culpa. Però té alguna... Nosaltres hem agarrat el compromís de l'equip de govern anterior deixar de pagar a aquests xavals. No, l'equip de govern no va deixar de pagar. Sí, sí, sí. No, no, no. I ahí té vostès... Sí, sí. El seu equip de govern té vostès regidors i ahí està la intervenció, té vostè també tota la documentació de que se va pagar i els entrenadors estan per cobrar 40.000 euros per cobrar els entrenadors tota una temporada d'escola esportiva, tota una temporada de futbol estan per cobrar. Això és una altra cosa, que l'Ajuntament no pagara el que devia. És que volem dir el que és blanc negre. Vostè què vol, que no li paguem als entrenadors? L'Ajuntament en este plenari ha pagat el que tocava, signat en conveni, dit així per la interventora. A vostès en la comissió i així en el plenari. Perquè se l'han pagat... A veure, l'Ajuntament ha pagat el que tocava? No. Sí. No. Sí. Ui, el que hagi fet l'escola és una altra cosa. L'Ajuntament ha pagat el que tocava? Sí. No. Ui. No, no. Vale, doncs anem a demanar... L'Ajuntament ha pagat el que tocava. Pagar el conveni que tenia subscrit l'associació, però el compromís que tenia l'Ajuntament... Senyor regidor, agarre el micro, per favor. Aquesta associació no l'ha complit. Això és una altra cosa. Tenia que pagar-ho o no pagar-ho. Això és una altra cosa. Bueno, pues això és el que està tratant de dir-te. El que una associació faci després en el diners que l'Ajuntament li dona no és responsabilitat tampoc de l'Ajuntament. O l'Ajuntament és responsable, una volta que li donen la subvenció a qualsevol associació, de si se queda o no se queda. En el moment que li fica, en vez de l'escut de l'equip de futbol, l'escut de l'Ajuntament de Silla és responsable l'Ajuntament. L'escut de l'Ajuntament de Silla està en qualsevol lloc. No, no sé si no. No n'hi ha ninguna associació que se fique el membrete de l'escut de l'Ajuntament, l'escut oficial de l'Ajuntament de Silla. I l'escut oficial de l'Ajuntament de Silla. No n'hi ha ninguna associació que se'l fiqui. No sé si vostè ha vist moltes associacions d'aquest poble que tinguin l'escut de l'Ajuntament. Jo espero que si l'Ajuntament no va pagar apareixeria en alguna relació. Jo espero buscar-ho. Este equip de govern va pagar a aquests xavals que han estat una temporada sense cobrar. Una temporada sencera. Si a vostè no li agrada, digueu, no vull que cobren els xavals i ja està. Però és per culpa d'aquest Ajuntament? Sí, no, senyor, per supost, per fer una mala gestió d'aquesta escola esportiva. Per fer una mala gestió d'aquesta escola esportiva. Jo espero, per tant, que vostè porti així al plenari el deute del conveni de l'anterior govern en aquesta escola esportiva. Espero que el porti vostè. Molt bé. A veure qui s'ha de menjar les paraules. Perquè així... Jo no me menjo les paraules, ahir n'hi ha uns entrenadors que tenen que cobrar. Això és una altra cosa. Això és una altra cosa. Nosaltres li podem pagar al Barça una organització i al Barça llanera... Si jo li dic a una escola que va rebre els diners i realment no rep, què? Però això no és una qüestió de l'Ajuntament. Com que no? Quan vostè contrata, el responsable de la gent que no cobrava el FEM era d'aquest Ajuntament. L'Ajuntament és responsable del servici que donen. O era l'empresa que... L'Ajuntament és responsable del servici que donen. I l'Ajuntament ha de prendre mesures per solucionar això. I això és el que ha fet aquest equip de govern, solucionar el problema que n'hi havia en els xavals. Tornar-li l'escola al Silla Club de Futbol i assumir el deute que té el... Qui era el responsable que no cobrara la gent que estava treballant en el FEM, arreplegant la basura al nostre poble i agradant els carrers? L'Ajuntament o l'empresa que la tenia contratada? L'Ajuntament ha de velar perquè aquests treballons cobren, perquè tots els mesos ha de presentar el TC1 i el TC2 per a veure que estan al dia. Però qui és el responsable que no cobre? L'Ajuntament? El responsable és l'empresa i l'Ajuntament.
El responsable perquè serà... l'Ajuntament ha d'estar pendent de que aquests treballadors cobren i presten un bon servei. Bueno, l'apuntarem. La postura és la que tenien vostès en l'oposició, que criticaven el que estava governant perquè es gastava els diners i no arribava, vostès ho critiquen i després quan arriben fan el mateix. Exactament igual. Exactament igual. Exactament igual. Bé, a los següents, l'escola matinera. Bé, bona nit, senyor alcalde, bona nit a tots. Per el tema de l'escola matinera, per què no va eixir a concurs és perquè es tractava d'un contracte menor i se feia un contracte nou. No sé si l'he contestat a la pregunta. I després faltaria el tema de l'empresa d'Andalusia que diu que s'ha demanat compensació de lloguer, però en el decret no s'ha pagat res. Així es demanava la compensació, quan no tenien aixuga la compensació de lloguer 2008, 2009 i 2010, però no s'ha acceptat. Explica-ho tu. El tema de la Casa Andalucía l'explicarà Alfonso també. Però el tema de la Casa Andalucía, el que ens diu el decret és que ells demanaven la compensació, val, del lloguer del 2008, 2009, 2010. I en el decret pues, efectivament diu que no es concedeix, per tant no s'ha pagat res d'aquesta ajuda. Però se va pagar el lloguer de 2011? No, el que se li diu és que se l'ha pagat. En el decret el que se diu que s'ha pagat, que ell demanaven una compensació perquè creien una diferència que en el decret diu que no hi ha tal diferència. El lloguer de 2011 se li va pagar? Això, la pregunta. Això crec que finalitzava el conveni finalitzava en el 2010. O sigui, que a partir del 2011 ja no tenien cap conveni de lloguer, me pareix. Tinc que, no ho vaig xafar més dit en aquest tema, ho consultaré durant la setmana, li quedaré per telèfon i li ho diré. Li ho explicaré. No el deixem tirats. Bé, senyor Andrés. Sí, gràcies. Bona nit, senyor alcalde. Ja s'ha parlat de quasi tot i Espanya 2000 va parlar de lo que té que parlar. A sentir respostes, sabia que farien les mateixes preguntes que nosaltres plantejàvem en duda i coneguent les respostes, pues nosaltres tenim que afirmar. En la línia del multifuncional, que també teníem unes qüestions per a preguntar, per a estar sabedors de quina era la situació, tenim que donar l'opinió, ja entenem, des d'Espanya 2000, que la història del multifuncional ha sigut un primer projecte, canvia el govern, entra un altre govern diferent a l'anterior, canvia el projecte, el que fa carregar al poble de Silla en vora mig milió d'euros de suplement més de lo que costava el primer projecte i després d'haver-se cansat en l'oposició durant la legislatura anterior que no tenia per què causar eixa càrrega innecessària al poble de Silla només per rivalitats polítiques, pues se trobem davant d'una situació prou similar. Tenim ara un tercer projecte del multifuncional que carregarà segurament d'unes quantitats importants més al poble de Silla i baix el punt de vista d'Espanya 2000, així paguen els plats trencats o els draps bruts, es paga el poble. I de més de mig milió d'euros que el poble de Silla podria disposar per a bolsa de treball, per a millores en el carrer, per a ficar papereres, per a habilitar llocs, per a poder passejar els nostres animals, els gossos i demés, pues són uns diners que, degut a la rivalitat política dels dos partits majoritaris i els socis de turno, pues diners que no anem a poder tindre. I nosaltres pues, tenim que fer un llamament al partit que en l'anterior legislatura governà i va pecar del mateix error i tenim que fer un llamament també al nou equip de govern que en la seva postura pues coincideix plenament en les mesures que van adoptar l'equip de govern anterior.
Nosaltres pensem que n'hi ha temes de domini públic i de benestar general que no deuen de modificar-se tan sisquera ni pensar-ho. Ni pensar-ho perquè pensant-ho ja gastes. I aquest gasto és el que no hem d'utilitzar en què es perga i és un gasto que hem d'utilitzar en què pugui aprofitar-se en el còmput general del nostre municipi. Dit això, seguirem parlant d'altres punts de la Junta de Govern, però veiem d'un projecte nefast portat principalment per els dos partits majoritaris sobre el tema del multifuncional. I no dic nefast per la prestació que puga acabar donant aquest centre si algun dia el veguem acabat, perquè segurament després de tanta faena i tant de gasto supletori, pues segurament donarà molts servicis. Però tenim que dir que quan això estigui acabat, la veritat que nosaltres ho veurem com un gran lastre que ha arrastrat Silla durant quasi 10 anys, quan s'acaba, i que el que ens tenia que costar uno, al final ens en va costar 10. Veurem un projecte en la idea de fons fracassat. En fi, dit això, també hem de criticar certes actuacions de l'equip de govern en el que respecta a l'anar llegint i anar coneguent els moviments i les decisions del govern actual a l'hora d'eixa pressa que n'hi havia al principi de la legislatura per tal d'anar fent despidos, anar alleugerant el que reconeixíem des d'Espanya 2000 que era una sobredimensió que tenia el nostre ajuntament. N'hi havia massa gent de lo que podia mantenir l'Ajuntament econòmicament. Ixa pressa que tenia l'equip de govern en despedir, havent vist que s'ha transformat pràcticament en una xicoteta pantomima, perquè la mateixa gent que s'ha anat despedint o gent que s'ha anat relegant, l'únic que ha sigut són substitucions. S'han substituït uns per altres i s'ha anat fent un canvi de persones únicament, però realment molts servicis o molta gent que ocupava aquests càrrecs pues, torna a estar ahí. Veiem un moviment de contractes de personal per nostre entendre el que nosaltres enteníem com una sobredimensió de l'Ajuntament, pues, veiem que no, que se segueix nutrint prou bé el que és el funcionarat. Pots donar exemples per saber un poquet de què estem parlant? Si me fico a donar exemples ja se pot extendre molt la meva intervenció. Si volen la següent intervenció donaré exemples. És que n'hi ha tants. N'hi ha moltíssims. Per lo tant, és que després se queixen de que les meves intervencions són molt llargues. Sí, jo en este cas, no hi ha manera d'entendre. Senyor Andrés, en este cas l'alcalde li vol saber i ses contratacions quines són. Pues jo he preparat la meva intervenció, no vaig a modificar-la i en la següent intervenció jo li posaré els coneixements que vostès m'han posat a mi en anterioritat. No per res, sinó perquè parla molt genèric com si ja s'estigueren contratant a diestro i sinistro. Per això vull saber-ho. S'han detectat unes quantes prou contratacions i jo ho dic, que la pressa que n'hi havia per despedir al principi, que després s'ha transformat en que no és tanta pressa, o n'hi havia pressa per despedir a uns i seguir una altra línia, vamos. Que no és que cada govern pren les seues decisions, però nosaltres no veiem correcte aquest tipus d'actuacions. Sí, però jo el que li dic és que en vez de generalitzar, que vull que especifiquen, no vull que altra cosa. I si me permet, jo no modificaré la meva intervenció que ja tenia preparada per a la primera ronda, i per a la segona ronda ficaré en coneixement i donaré abast d'esta informació. Bé, se sumem totalment a la iniciativa del bloc en què s'investiguen els diners que per criteris d'un pla tenien que estar destinats únicament a pagar aquesta escoleta i que no s'ha pagat aquesta escoleta i aquesta escoleta damunt se deu. Se sumem a que aquesta investigació vagi avant, però no només podrem pensar que tots no arribaran fins al final, sinó que Espanya 2000 té intencions d'arribar fins al final. Disposa d'un ampli gabinet jurídic en el que ja havem mantingut contactes i estem disposats d'arribar fins al final. Que s'investiguen
ixe millor d'11.000 euros que en criteris específics, en criteris específics del Pla Zapatero tenien que destinar-se única i exclusivament ahir, i no s'han destinat, i no s'han destinat, més no se sap encara ni a on estan aquests diners. Per tant, sí que n'hi ha que alleugerar-se en això, perquè cada un arribarà a on voldrà, però ja els dic que Espanya 2000 arribarà en aquest tipus d'investigacions i contra aquest tipus de fets fins al final. Després ens xoca que a la mateixa, a l'hora, al mateix temps que es decideix no acceptar les subvencions per a contratar a dos ADLs que teníem en aquesta casa contratats, dos ADLs que eren del poble, dos treballadors d'ací del poble, que el 80% del seu jornal estava subvencionat, se decideix retirar, no acollir aquesta subvenció, se decideix per part de l'equip de govern no acceptar aquesta subvenció, però sí se decideix acceptar una subvenció per a contratar a quatre africans per a promocionar la multiculturalitat. Entonces, nosaltres pensem que és desmedit que en este temps que corre ara mateixa se decidisca principalment donar renda solta a fomentar la multiculturalitat en el nostre poble, a despedir a dos treballadors del poble que pràcticament tot no, en el 80% subvencionats. No sabem molt bé el que ens ha costat això encara. Però bueno, és un fet que ens ha agradat donar compte així davant, que nosaltres pues, marcaríem prioritats, i la nostra prioritat, com ve van tots els cartells i ve se'ns coneix per les nostres prioritats, nosaltres primer, els de casa primer, i quan ens obre, si podem ajudar els altres, els ajudarem. En fi, després havíem detectat també en alguna junta de govern la sustracció de decrets i juntes de govern, així se n'han dit de totes, se n'han dit de totes. Per tant, havíem detectat en una de les juntes de govern la sustracció o robatoris d'uns, crec que eren 7 o 8 ordenadors, la gran majoria d'ells nous, no, n'hi havia més d'un. Però bueno, al fi i al cap, no només ja són capaços d'entrar al nostre ajuntament i robar, sinó que els robatoris estan seguint molt repetitius als nostres carrers, als domicilis de molts veïns, i ha tornat a haver una altra oletxada de robatoris al nostre terme. Insta a l'equip de govern a que siga més dur en la persecució d'aquests delictes, i insta a que si vol entrar a valorar quines serien les mesures a posar, nosaltres estem, com a professionals que som de la seguretat, estem dispostos a col·laborar i a aportar la informació que se necessite per tal d'anar erradicant tots aquests fets que estan succeint al carrer, robatoris, en agressions incluïdes, etcètera, etcètera. A part del tema del multifuncional, també havíem detectat un suplement econòmic que pareix ser que correrà a càrrec de l'Ajuntament en el parc de la senyoria de 9.117 euros, si no recorde mal. 9.000 i algo euros. Ens agradaria saber aquest suplement d'una modificació d'obra que n'hi ha, per què s'ha realitzat i sense més. I ja per a finalitzar, ens agradaria saber per què ens han denunciat o hem denunciat o sol·licitem o requerim o volem portar el contenciós a l'ESGAE, a la Societat Passió d'Autors Espanyols, no? Societat General d'Autors Espanyols. Quin problema tenim en aquesta associació? Quin tema ens ha portat a que reflexen de tret i a que siga un procediment ordinari? Per lo vist, necessitem informació d'aquest tema. Després, en el que fa... Sí, jo vaig a disparar ja el que tinc, i així després es puc informar de tots aquests contractes que vostès volen saber, que crec que ho sabran millor que jo, però bueno, anem a lo que anem. Sí, és igual com venís ordenadors, perquè de set que n'ha dit vostè a uno que ha assegut... Jo tinc entès que n'han assegut més. Per això li dic un ordenador.
Jo tinc entès que... Un ordenador en la Casa de la Cultura, allí que en l'edifici... I no està que en ningú robatori... Un ordenador. Miren, jo, si comencem a contradir-se en la informació que jo tinc, ja m'he passat l'altre dia en les faroles. És que si comencem a contradir-se en el tema de... No, les faroles, que resulta que tota una avinguda, cada matí hi ha una avinguda encesa de faroles, me diu que estan comprovant no sé què, i ahir no hi ha ningú comprovant res, i a les 11 del matí que estaven enceses, els veïns estan disposats a vindre. No me tornen a ficar en entredit, perquè tindré que arribar a portar testics així. De tot el que jo dic, al final va ser una cosa ja... Sí, jo no fico en dubte el que li dic, jo el que li estic dient és que el que li diuen, a lo millor no és cert. Bueno, el fet, han entrat a l'Ajuntament i han furtat a la nova Casa de la Cultura... Han entrat o no han entrat? Un ordenador, i vostè n'ha dit 7, però és que vostè n'ha dit 7 i li estic dient que ha sigut un ordenador. Entonces... A mi igualment, si és que ho han furtat, i a mi igualment tindria a dir-li 7 que 10 que 20, han entrat i han furtat, doncs li estic dient 1 i vostè m'està dient 7. Pues a vostè li estic dient que 6. Que 10 que 20, però a mi no m'està igual. Ara, no, sí que... no m'està igual, per supost, però que igualment té reconèixer-li 7 que reconèixer-li 15. El que li estic dient és que és un ordenador el que han furtat. I sí que queda... Sí que dona constància de lo fàcil que és per un lladre entrar a l'Ajuntament de Silla a furtar en qualsevol moment. Que igual entra a furtar-te un ordenador que és nou, que pot entrar a furtar-te els que ja estan activats en tota la informació i en tota la documentació. Nosaltres anàvem per la seguretat ciutadana, nosaltres anàvem per la seguretat ciutadana més que per la quantitat. Més que per la quantitat. Després, en el que refereix a l'ecoparc de Silla... Recibim algun cànon nosaltres per part de l'Ecoparc o únicament abonem a l'Emtre per este servici? Ixa seria la pregunta i bueno, si me'n deixa alguna ja parlaré la següent. Bueno, el tema de la Casa de la Cultura, li torno a repetir, no tenen per què entrar perquè és un edifici municipal, és un edifici que per la part de darrere està desprotegit i encara no estava... trencaren la porta que n'hi havia de... Esta era la de madera la que estava... Sí. Trencaren la porta de madera que n'hi havia i entraren i n'hi havia un ordenador que era el que estava allí preparat per quan se munte l'oficina de turisme i el furtaren. O sea que, però que no són 7, jo l'únic que li estava dient era que era un ordenador, que el mateix fet és furtar-ne 7 que un, però que 7 ordenadors piquen més que uno. Després... El tema de la contratació de sud-africans, això ve per mig d'una subvenció europea i com vostè sap, bueno, que li conteste la regidora. Bona nit, gràcies senyor alcalde. Bé, simplement jo el que te voldria aclarir, Andrés, és que no té res que veure, vull dir, no és comparable... La subvenció de l'ADL en la subvenció dels monitors interculturals no és comparable perquè no té res a veure. Vull dir-te, en l'Ajuntament hi ha diversos programes, com tu ja saps, de dependència, de la gent major, n'hi ha programes del CEAFI, o sigui, estem subvencionats per la conselleria en un munt de programes. No és que se tria uno perquè siguin immigrants, un altre se desestime perquè siga promoció econòmica, nosaltres voldríem contratar-los tots. Sí que és de veres que en el de l'ADL l'Ajuntament se té que fer càrrec d'un 20% d'una totalitat d'una quantia molt alta que no podem assumir i el programa intercultural és un 100% que no aplega 3.000 euros d'uns educadors interculturals que el programa mateix se ve del Ministeri de Treball e indica que tenen que ser immigrants. O sigui que... No té, efectivament, i encara ens obren, pagues els monitors i encara ens obren per l'Ajuntament. Simplement aclarir això, gràcies. I damunt que és que ja s'havíem ingressat, entonces si no fas el programa tens que tornar els diners, i si no pots tornar els diners, pues... Però si és que ho havia entès perfectament, senyora. Però jo el que l'estic... El que estic explicant és que se retiren i no se acullis que hi hagi subvenció, però si s'agarren les altres. Si no hagueren cobrat els diners... Les subvencions se cobren. Si no hagueren cobrat de diners, supon que també ho hagueren rechaçat. Vale. El tema de las GAE, si vol fer-la Carlos Primo. Sí, pues efectivamente, en relació al tema de les GAE, hi ha una sèrie de factures pendents de pago a esta Societat General d'Autors, i l'ESGAE, per un procediment mercantil, i dins del procediment mercantil, en aquest cas és un ordinari, ha interposat el pertinent recurs contra l'impago d'aquestes factures. Entonces, pues, evidentment, contra l'Ajuntament.
ens demanen ells, per l'impago d'aquestes factures a les quals no se va fer front i, evidentment, l'Ajuntament pues, ha designat, en aquest cas, el lletrat corresponent per a que defense els seus interessos. En relació a... Perquè ha començat, Marcos, en relació al tema que comentaves, Andrés, del destí del Pla Zapatero, evidentment, n'hi ha una irregularitat. ¿Vale? Això és una cosa que tot el món, tots els regidors, ja ho han comentat en alguna comissió informativa, han ficat a l'abast, en aquest cas, de tots els membres del consistori, el que ha sigut els informes d'on han destinat aquests diners, ha hagut una irregularitat, però claro, el que no se pot fer així tampoc és dir no sabem encara on estan aquests diners. Aquests diners perfectíssimament sabem on estan. Aquests diners s'han destinat indegudament, en aquest cas, al pago de nòmines. Però no deixem així caure davant de la televisió i davant de la gent que aquests diners no sabem on estan, com si algú se'ls haurà pogut emportar a casa. No sé on estan. Pues aquests diners... Pues els informes estan al teu abast, han hagut companys d'altres grups polítics que ja han vengut a parlar personalment amb mi, els ha mostrat aquests informes, els ha donat còpia d'aquests informes i els han explicat els tècnics municipals on han anat a parar aquests diners. Que ha hagut una irregularitat? Sí. Que ha hagut, en aquest cas, una malversació de que aquests diners no se saben on està? No. A partir d'ahí, Espanya 2000 o qualsevol grup que conforma aquest consistori pot iniciar qualsevol acció de qualsevol tipus. Nosaltres ahir vos donarem tota la informació que n'hi ha a les dependències municipals per a que tingueu complida informació de tot el que ha passat en relació a aquest expedient. Bé, moltes gràcies, senyor Andrés. No sé, quan m'ha fet la pregunta el senyor Melero per el tema este, el primer que he dit és que ara quan acabarem el ple volia quedar en tots els portaveus per a dir-vos a veure quin dia vos venia bé a tots per assentar-se i ensenyar els informes que s'han preparat des de l'àrea econòmica al respecte. No sé si s'haurà enterat o que estava prenent anotacions i no s'ha donat compte. Senyor Andrés. Sí, sí. No sé. Ja. Sí. No, que pensava. Entonces ja quedarem després i parlarem de l'assumpte. Després, en el tema de l'ecoparque, a lo mejor lo que ha visto en el decret es una liquidación que le han fet a l'Ajuntament de Beniparrell. L'Ajuntament de Beniparrell, antigament l'ecoparc era soles podien depositar enderrocs i tot tipus de materials la gent del nostre municipi i gent de Beniparrell, i el que se li havia fet a l'Ajuntament de Beniparrell és passar-li la liquidació d'estos anys. Són aproximadament d'anar 1.000 euros, no sé si és aquesta quantitat. Això és el que li han passat que ens té que abonar l'Ajuntament de Beniparrell. A partir d'ara, la gestió de l'ecoparc ja no passa a ser municipal, passa a ser de l'entre, entonces qualsevol veí de la comarca pot vindre al nostre ecoparc a depositar qualsevol tipus de material o nosaltres anar a qualsevol ecoparc de qualsevol lloc de la comarca. No ens costa res, la gestió no és municipal. I per últim, el tema del multifuncional i del parc de la senyoria, si vol comentar-lo el regidor Isidro. Sí, anem a veure. Efectivament, ja és la segona vegada que és el tema multifuncional. Primerament dir-li que el modificat de la senyoria és, no és un modificat, és que se reinverteix la baixa. L'obra de la senyoria era una obra del Pla Confiança, i la baixa que aplica l'empresa, com això és una obra que ve pagar pel govern valencià, el que no volíem era perdre 9.000 i pico euros i se va fer un modificat millorant l'obra i d'aquesta manera que la subvenció consumir-la al 100%. És únicament per això, a l'Ajuntament no li costa ni un euro més. El que n'hi havia era un estalvi de 9.000 euros per la baixa que feia ahir l'empresa i se reinverteix i el paga en aquest cas el govern valencià. Jo sí que volguera començar a deixar un poquet clar quina és la postura de l'equip de govern i en alguns temes importants. Així s'està dient molt
que ni han informes, que les obres del plan Zapatero, que si ni había un conte, que se deixaba de haber. ¿Vostès volen demanar responsabilitats polítiques a l'anterior govern, al govern socialista de Paco Baixauli? Ja tarden. Ja tarden. No, deixem que quan vostè ha estat intervenint jo l'ha escoltat, perquè jo crec que cal deixar clar quina és la postura del govern. Si existís alguna possibilitat de demanar-li responsabilitats polítiques i no polítiques al senyor Paco Baixauli, no me faria falta a vostè. Jo mateix aniria davant. Jo mateix aniria davant. No tinga ninguna duda. No li tinc ningú carinyo especial al senyor Baixauli perquè se'n vagi de rositas deixant l'Ajuntament de la manera que l'ha deixat. Ninguno. Ninguno. Però ara el govern el que li toca fer és apetxugar i assumir la responsabilitat que té de govern. Assumir la responsabilitat que té de govern, que és traure avant este poble. I després podrem perdre energies dedicant-se a buscar-li les cusquerelles a Paco Baixauli i a altre tipus de gent. Podrem perdre energies d'aquesta manera? Ara, en aquests moments, no podem perdre-les. Perquè tots els dies ens entren 5 i 6 líos i 5 o 6 marrons, i cada un a veure qui de tots és més gros. I la situació jo crec que massa bé coneixen vostès perquè tenen tota la informació, absolutament tota la informació. El que sí que es demana jo és que si tenen que fer alguna cosa i tenen pressa, vagin vostès davant davant. Vagin vostès davant davant. A nosaltres ens toca governar i a nosaltres ens toca solventar el problema del multifuncional, doncs per supost. El que seria greu és que l'equip de govern diguera ui, el multifuncional, chequin lío i deixar-ho estar. Pues tindrem que fer el que cal, acabar el multifuncional i no pagar ni un euro més del que tinguem que pagar. I acabar-lo quant antes i que s'utilitzi quant antes. D'acord? I entonces, en aquesta dinàmica estem, perquè és que el que és també molt divertit, i ho veurem d'ací un punt o d'ací dos, és que anteriors membres de l'equip de govern vinguin a demanar-nos les responsabilitats de per què deixen de prestar un servici o per què deixen de fer unes coses i deixen de fer altres. Va ser molt divertit d'ací un parell de punts, de que donarem menys servicis, de que donarem menys tal, però no ve ningú en aquest cas a solidaritzar-se en l'equip de govern dient jo te vaig deixar ixe tema aixina, o jo era govern quan estava fent això altre, o el senyor Baixauli ho va fer perfecte. Ara, en aquests moments, el que li toca al govern és assumir la situació que estem assumint. Jo crec, i en aquest cas tinc que agrair també la posició de la oposició, perquè ens estan deixant treballar, ens estan deixant treballar, i això és una situació que, en definitiva, és bona pel poble, i si algú té pressa en prendre medidas de ese tipo, pot anar davant. Si vostè té un gabinet jurídic tan important i tan estupendo, faça-ho. Nosaltres, ara en aquests moments, ens toca el que ens toca, que és governar i intentar traure les castanyes del foc conforme puguem, que no és fàcil. Molt bé, moltes gràcies. Un decret més, alguna pregunta més? Senyor Vicent Saragossa. Bones tardes, moltes gràcies, senyor alcalde. Pues al fil del que estàvem parlant d'ací, jo en aquest moment represento el Partit Socialista, ací el Partit Socialista està en veu de tots, en boca de tots, jo sols vull dir-li ací a qui tinga alguna cosa en contra o crea que ha fet alguna cosa mal en la seva legislatura, té els xusgats per anar, que és el lloc on té que anar i no ací, perquè ací realment tots podem parlar i podem dir moltes coses, si d'acord amb el que deia el company Isidro Brieto antes. N'hi ha altres estaments on tu pots anar i denunciar i fer el que tinguis que fer, així pareix que siguin els que ho hagin fet mal. No estarà tan mal com encara no hi ha ninguna sentència ni hi ha res sobre ells. Dit això, que era només passar un poquet per damunt, ho sent molt Isidro, però jo també tinc que parlar del multifuncional. Encara que han parlat dos, però tinc que parlar jo també. Multifuncional, jo em sumo a les actuacions dels companys de l'oposició que algú d'ells no entenia com s'estaven gastant més diners en un local i s'estava fent la faena de matalafer, de fer i desfer, però vaig un poc més endallà i de la forma ètica o de la moralitat quan en campanya electoral jo recordo que el senyor alcalde més d'una ocasió ha dit que
li agradaria estar tots al voltant d'una taula i veure quin era el futur de Silla, no? I què projectes volies que férem entre tots, quan així el company estava dient que el multifuncional s'acabarà, caiga qui caiga i passe el que passe. Per tant, m'haver agradat formar part del projecte i saber en tot moment quin és el projecte de vostès de futur per a Silla en les obres i en aquest tipus d'actuacions. Bé, dit això, l'altre punt que volia comentar era sobre el tema de l'escoleta municipal. El tema de l'escoleta municipal m'agradaria preguntar-li, és una pregunta, preguntar-li a la concejal d'Educació, m'agradaria preguntar-li en aquest moment... Concejal d'Educació, disculpa, m'agradaria preguntar-li si tenim algun òrgan de seguiment, algun òrgan de seguiment que ens digui en tot moment si les tasques que s'estan fent allí, les normatives s'estan seguint i el tipus de gent que n'hi ha contratat en aquest moment és l'idòneo i té la qualificació que correspon. I una altra pregunta respecte també, perquè en aquesta escoleta se mos omplia tots la boca diguem que anàvem a contratar a gent logopedes d'ací de Silla i gent del poble. M'agradaria que em diguera també, a part de la gerent de l'escoleta, si n'hi ha alguna persona que treballa allí que siga d'esta població de Silla, que estiguin empadronats allí. Aquestes dues preguntes sobre l'escoleta municipal. Bé, després... Després també volia comentar, este ja és un prec, tornem a travegar, crec que per tercera o quarta vegada, que ja van tenir els companys, mos varen passar una relació de factures, exactament la 42, 43 i 44, i tirem falta la 45 i la 46. No sé si és perquè no ha hagut temps o perquè no hem arribat, però sí que m'agradaria que se mos fera plegar, per favor, a l'igual que mos fa plegar els decrets i les juntes de govern local, també la relació de factures. I després, una altra cosa que volia comentar, i en això acaba ja, vaig a ser molt ràpid, és sobre el tema de la contratació de personal de l'Ajuntament, no, en este cas del Coto, del Vedat. Això és molt bé, i aquesta és la sessió número 42, això se va tractar el dia 7 d'octubre del 2011, però en tinc l'ocasió, l'oportunitat avui de debatir-ho i de parlar-ho, no? Hi ha una relació així de 7 persones que són contratades per al Vedat, i a mi el que no em pareix correcte, baix el punt de vista de l'equip socialista i en la que està caigant ara, que l'equip de govern resolga les contratacions aquestes dient textualment que els treballadors proposats van prestar el servei en l'última temporada per la satisfacció de la corporació. Entonces, el que nosaltres pensem és n'hi ha molta carència, n'hi ha molta gent que està passant-ho mal, entonces, si un any es toca a unes persones, per què no un altre any a tres persones? No sabem si requereix una titulació especial o si es requereix una formació, no ho sé, la veritat, no ho sé, ¿vale? Però entonces, el que jo penso que són 7 persones que, si l'aval d'elles és que l'any passat ho farem molt bé, doncs enguany tornar-les a contratar altra vegada, doncs jo crec que tampoc estaria de més pues, cada any anar contratant a tres persones. És el que jo trobo un poquet en falta. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Pel tema del Vedat començo jo, perquè sóc el responsable directe del Vedat. El tema del Vedat és com, diguem, un vigilant de lo que és l'acotat. Entonces, té unes funcions determinades i el cap de guardes, que sí que és el funcionari que està durant tot l'any portant el tema ICE, no pot estar a cada persona donant-li un curs de què és el que té que fer i no pot estar sempre pendent d'ells. Per tant, aquestes persones tenen que tindre una experiència durant tots els anys que és la que fa que quan arribi aquesta època, quan hi ha algun problema, en seguida en sàpiguen com tenen que actuar. És com, per exemple, jo que sé, pues, la gent que contratem en estiu va a la piscina, tots els anys saben les feines que tenen que fer quan ve la temporada de piscina d'estiu, per tant, tots té el seu procediment, són, diguem-ho, fijos, mentre no es jubilen, pues, tots els anys aniran contratant aquesta gent fins que arribi el dia de la seva jubilació. Són les persones més qualificades que pues, el que s'està fent fins ara, en funció de que s'ha anat jubilant la gent, pues, han anat entrant gent nova i gent en experiència. Res més, per aquest motiu se contrata aquestes persones, perquè és un lloc on el cap de guardes no pot estar
tots els dies explicant-li les taxes a la, als treballadors. Té que, des del primer dia, cada un té les seues funcions i així és com passa durant tots els anys que estan contratats. Val? Després el tema del, de la relació de factures 45 i 46, supon que serà que encara no les ha passat des de l'àrea econòmica, no sé. Si se facilitarà, se vos facilitarà la relació de factures. El tema de la... Ah, bueno, hi havia una coseta també que és el que ha comentat de, el multifuncional, d'una frase tipo caiga quien caiga. O sea, no se trata de fer una frase de caiga quien caiga. Abans de fer nous projectes, pues n'haurà que acabar lo que n'hi ha. Entonces, a l'hora de realitzar nous projectes, pues jo sí que demanaré la col·laboració de tot el món. Els diners que n'hi ha per fer tot aquest tipus d'obres, pues de moment estan, s'han renunciat als projectes que n'hi havia, se va crear un fondo de diners i el que s'ha fet demanar des de l'àrea d'urbanisme és demanar diferents informes tècnics de les possibles valoracions de lo que costa acabar les coses. En el moment que tinguem lo que costa acabar les coses, ens sentarem en l'oposició, igual com anem a fer en l'informe de l'àrea econòmica i en moltes coses que han fet, i vos donarem trasllada. Si no se trata de fer les coses per ordenó i mando, simplement que el que anem a fer és en els diners que ens poden arribar de subvencions d'acabar el que n'hi ha. Ens ha arribat la subvenció del PPOS, l'anem a destinar a acabar la Casa de la Cultura i anem a destinar dues subvencions per acabar la Casa de la Cultura perquè encara no està acabat. Pues quan ens vinguin més subvencions, acabarem el multifuncional, acabarem els tres edificis que n'hi ha en marxa quan se puguen, acabarem i remodelarem zones esportives perquè, per exemple, el pavelló, en què cauen quatre gotes, en seguida està allí ple de goteres, o sigui que el primer que n'hi ha que fer és acabar el que n'hi ha empastrat i millorar el que n'hi ha, i aquesta és la línia que anem a portar. Ara, quan sapiguem més o menys la valoració dels projectes, entonces donarem compte a tots de què és lo que, la línia que portem i les opinions de cada un, però és que de moment encara no ho tenim ni nosaltres, perquè encara estem en estudi. O sigui que no és perquè no ho vinguem donar trasllat a l'oposició de les idees que pensem. L'únic que han fet és renunciar al parc de les Eres, a la plaça i l'edifici municipal, del magatzem municipal, per el tema de lloguers i després el tema de que els treballadors estan en unes condicions infrahumanes allí en els baixos del Conservatori de Música, doncs aquest edifici sí que l'anem a tirar endavant perquè els treballadors no poden estar allí en temes de... no tenen vestuaris, estan en condicions que no n'hi ha talla, ni, bueno, se calcula que heu vist com estan allí en aquestes condicions. És l'únic projecte que anem a tirar endavant. El tema, el resto de projectes, anem a fer la bolsa de treball i en quan tinguem més o menys la memòria, un cost aproximat, pues, vos citarem i parlarem de l'assumpte, o sigui que això no hi ha cap problema. I pel que fa al tema de l'escoleta municipal, Alfonso? Bé, respecte als òrgans de seguiment i control de l'escoleta municipal, hi ha tres mecanismes, vale, que s'estableixen també en el plec de condicions. Un és el Consell Escolar del centre, amb representació dels pares, del personal de serveis i del professorat. Un altre és que tenen que presentar una memòria a l'Ajuntament per a fer-se el control i seguiment, i això també apareix en el plec de licitació. I, en última instància, també està el control de la Direcció Territorial d'Educació respecte a les seves competències. Després, per el que fa referència a la contractació del professorat, crec que la totalitat del professorat és del poble, incloent a la gent que està en cuina i la neteja. Crec que l'he contestat. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, n'hi havia gent que havia mesclat de crèdits i juntes de govern, si voleu. Ah, sí. No em pensava que anava soles a senyor Ivan. Sí. Bona nit, senyor alcalde, gràcies. Bé, decret 1935, pagament de salari per notificar l'avís de cessament fora de termini 10 dies, 283 euros. Decret 1936, pel mateix concepte, fora de termini 14 dies, 397 euros. Per què la situació amb aquest Ajuntament, que està tan mal, s'han desperdiciat 680 euros en fer un procediment fora de temps? Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora de personal. Bé,
Bé, simplement això és les despeses que tingueren que fer per la indemnització i per haver-ho notificat fora de plaç als conductors de l'autobús. Simplement pues, bueno, són els diners que ens ha tocat pagar pues, perquè se va prendre la decisió quan se va prendre i se va notificar quan se va notificar. Pues, simplement aquestes coses a vegades passen i pues, ha pagat els treballadors i ja està. D'acord? Durant el mes de juliol ens donarem compte, perquè estarem valorant el servei, ens donarem compte que el mes de novembre tenim que pagar 12.000 euros per el minibús que n'hi havia de l'Ajuntament. Era un vehicle que ja començava a donar problemes perquè ja començava a servei. Damunt era un servici que si hagués hagut algun accident, de fet ha hagut algun i alguna gent doncs, no s'ha denunciat a l'Ajuntament ni res. Si hagués hagut algun accident, li hagués pogut caure el pèl a l'Ajuntament, perquè el carnet que tenien els conductors era un carnet normal i corrent. Ens donarem compte a l'hora de contratar el nou servei d'autobús, perquè a l'empresa que està gestionant l'autobús, el servei d'autobús, li feia falta una persona per aportar l'autobús. Entonces, li oferirem la possibilitat als dos treballadors de que aquesta empresa d'autobusos assumirà a uno dels dos treballadors perquè precisament se jubilava un treballador de l'empresa d'autobusos i a l'hora de contratar-los la empresa d'autobusos a una d'aquestes dues persones, ningú dels dos tenia el carnet per a poder portar l'autobús. I per aquesta manera la empresa no contratava ningú dels dos treballadors. I entonces, si haguera passat alguna cosa durant el servei, pues, a lo millor a l'Ajuntament ens hagueren buscat les cusquerelles. I res més. Per aquests motius, pues, agarrar urgent el tema de tindre que comprar l'autobús, perquè no era l'autobús de l'Ajuntament, i havia que pagar en novembre 12.000 euros, i el tema de pues, preferim externalitzar el servici en un autobús legal, que no haguera passat res, i en una empresa en condicions. Per aquest motiu se va fer d'última hora i de pressa i correguda. Si s'haguera fet abans, l'Ajuntament s'haguera estalviat 700 euros. 500. No, potser se n'haguera estalviat 200. 200 o per ahir, perquè la indemnització per... 700. Bé, comencem la segona ronda d'intervencions. Alguna coseta del tema de senyor Melero? Alguna coseta de més de decret? Senyor Navarro? Sí, dos cosetes, sí, perquè si no... La primera és, com nosaltres tenim un problema de parèixer a les associacions si no s'enterem del que realment elles... nos gustaría que hablasen ustedes con la Casa Andalucía porque ellos están convencidos de que el ayuntamiento les va a pagar el alquiler. Y claro, si ahora acabamos de escuchar... Yo sé que le debemos 3.000 y pico euros, pero no... 700 euros por todo el año 2011 son cerca de 9.000 euros, más lo que se debe del año 2010, que son 3.000, estaríamos hablando de unos 12.000 y pico euros. Uh-huh. Pero como puede ser sí, que nosotros y las asociaciones no tengamos la misma conexión de palabra y oído, hablen ustedes con ellos porque ellos están convencidos de que esa subvención la van a cobrar, aunque sea subsidiariamente. Y si no, pues pónganlos al día, porque si no es un problema que se puede hacer. Porque si no, pues a lo mejor hacen traslado, este tipo de cosas, estar en un sitio donde no se va a cobrar no vale la pena. Y respecto de la Junta de Gobierno, dos cuestiones. ¿Por qué se renuncia a un convenio? Es en el acto de 23 de diciembre de 2011, es la número 52, en que se renuncia a un convenio donde de taller de formación por 43.000 euros por la especialidad de albañilería. Después se da como, digamos, argumentación para no participar en ese convenio, que es la creación de un itinerario practicable y seguro para ciclistas. No creo que con 43.000 euros, eso pone aquí, yo estoy leyendo lo que pone. Visto que el contenido de la actuación de creación de un itinerario practicable y seguro para ciclistas y personas que enlacen la estación de Renfe con los polígonos industriales no es inmediatamente ejecutable y otras circunstancias concurrentes, se estima,
renunciar a la subvención concedida. Ese es el motivo que se pone aquí, ¿eh? Punto hasta 52, es el punto 2.19. Sí, simplemente el motivo de renunciar a la subvención es porque ni un compromiso de inserción. El compromiso de inserción en un TEFIL de un taller de formación e inserción laboral es del 10%, del 25%, 25%, dos personas. Entonces, como están las cosas ahora, comprometre a insertar a dos personas a trabajar, cuando eso no entra dins del import que tú te donen de la subvención, pues es inviable para el ayuntamiento, porque tendría que aceptar el contratar a dos personas cuando ya la mateixa llei mos diu que no pueden contratar, con lo cual no pueden aceptar el TEFIL. Es por eso. Sí, pero como en el punto anterior hemos cogido, en teoría, una escuela taller de cerca de 1 millón de euros, que Dios sabrá cuándo vamos a cobrar y que tendremos que hacer frente inmediatamente, ya se estará haciendo frente, lógicamente, con lo cual tampoco tenemos recursos ni liquidez. Claro, no quiere decir que en ese mismo argumentario podría valernos. La pregunta era por qué se renuncia. Antonio, simplemente la diferencia entre una cosa y otra es que la escuela taller te cubre el 100% de la subvención, sí, pero no y el TEFIL te da 45.000 euros, pero tú tienes que insertar a dos personas laboralmente. ¿Durante 6 meses, media jornada o 3 meses, jornada completa? Si me dices de dónde sacamos el dinero. De los 400.000 que después cobraremos del IBI, quiero decir. Pero bueno, ya lo hablaríamos después. Y la otra es relacionado con el multifuncional, porque es ni nosotros sí que queremos hacer la porque son distintas intervenciones en la Junta de Gobierno y bastante contradictorias desde el principio al final. Y como no hay transparencia, ni participación, ni información, sino simplemente nos va llegando y a través de la Junta de Gobierno es cuando podemos ir enterándonos o cuando ustedes en alguna pregunta o algo, en algún razonamiento, nos cuentan alguna cosita de por dónde van los tiros, si es. Decía que ustedes no han modificado nada del plan confianza, lo han modificado todo, directamente, el 17 de junio, todo. Empiezan por desaparecer las obras, la plaza, empieza a aglutinar el dinero en el Parque de las Heras, desaparece el entorno de la piscina. Hoy nos enteramos de que ya tampoco existirá el almacén municipal que hace dos... ¿Cómo no me escucha? He dicho que se va a hacer... Que se va a hacer. Vale, perfecto. Ese entonces apuntado. Ese se hace, que son los 400.000 euros. Muy bien, perfecto. Pues entonces, crucecita. La pregunta va relacionada con... Ustedes modifican sobre papel, porque el otro es oralmente, y por lo tanto la pregunta se la haremos sobre lo oralmente que ustedes han dicho. Modifican lo de la plaza y lo aumentan en un primer momento al Parque de las Heras. Da una cantidad de unos 2.700.000... Se lo explico y así acabamos. Déjame que acabe porque así me contestará la siguiente también. Y es, llevamos gastado cerca de 400 millones en el multifuncional. Es verdad que vamos a fuerza de capricho de cada gobierno. El anterior restauraba, ustedes vuelven a restaurar. Y si no les da tiempo, el que venga detrás restaurará también. Pero nos hemos enterado de que ahora todo eso montante tampoco va para el Parque de las Heras, sino que parece ser que va para el multifuncional, sobre papel de Junta de Gobierno, que yo tenga. La pregunta es, el Parque de las Heras está aprobado en un plenario, con su proyecto básico, su licitación, su pliego de cláusulas administrativas. ¿Puede la Junta de Gobierno modificar ese acuerdo? Porque ustedes lo que pueden hacer es ampliarlo, que es lo que hicieron el primer día, el 17 de junio. A fecha de hoy lo que parece ser, de palabra, está claro, porque por escrito yo no lo tengo, han eliminado esa obra para el multifuncional. La pregunta es si ustedes pueden eliminar un acuerdo plenario y cambiarlo por otra propuesta de obra. A ver, usted se ve que... Y luego la siguiente y ya acabo y luego ya me contesto todo lo que quiere. Yo hablo sobre papeles y sobre lo que dice. No, pero es en la misma línea. Ya hemos recepcionado las obras del multifuncional. Hay gente trabajando allí, sigue siendo otra gente trabajando. La pregunta es en qué condiciones, porque si ya hemos recepcionado las obras, ¿en qué condiciones están trabajando allí en unas obras que teóricamente ya están recepcionadas? Porque hace unos poquitos de días criticábamos lo de la Casa de la Cultura y allí parece ser que ocurre exactamente lo mismo. Y la siguiente es, ustedes trajeron a pleno y si se hizo un pleno extraordinario porque la empresa no iba a responder al planteamiento que tenía, que era por aquella cantidad de dinero a la que se iba a ser adjudicada,
800.000 euros, 700 y pico mil euros. La propuesta que se llevaba era que era incompatible con la cantidad de jornales y personal a contratar y valoración de la obra. La pregunta es si ustedes han hecho el seguimiento del personal que ha trabajado en la obra, de las horas, de los proyectos, si en consecuencia se corresponde con lo que ustedes habían denunciado, si se ha cumplido o no, si hay algún informe realizado y si en caso de que no se haya cumplido con el porcentaje de horas que todo el mundo aquí decía que era imposible, si van a presentar algún tipo de interposición para penalizar a la empresa por incumplimiento de los proyectos, porque para eso se hizo un pleno extraordinario y ahora que estamos todos gobernando supongo que cumplirán con aquello que prometían en ese acuerdo. Muy bien. El tema de los proyectos, ahora antes de pasarle paso al concejal, yo creo que lo he dejado bien claro cuando he hablado con la intervención con el portavoz del Partido Socialista. Nosotros no hemos dicho que vamos a hacer esto, que vamos a hacer lo otro. Lo que le he dicho es que hemos renunciado a los proyectos. Y una vez renunciamos a los proyectos, hemos pedido una valoración económica al área de urbanismo, donde los técnicos nos sacarán el importe total de las cosas que faltan por acabar o que hay que mejorar. Y entonces se valorará. Entonces, no he dicho ni que vayamos a hacer multifuncional, ni que vayamos a hacer la Casa de la Cultura, ni que vayamos a hacer nada. Lo que sí que hemos hecho es que no vamos a comenzar un nuevo proyecto. ¿Por qué? Pues porque el Parque de las Heras es muy sencillo. Cuando se haga esa primera parte del Parque de las Heras, todo el arbolado, mantenimiento, jardinerías y todo, que los técnicos lo han valorado por un importe de 180.000 euros al año, ¿eso quién lo va a mantener en las condiciones en las que se encuentra el ayuntamiento? 180.000 euros es la valoración de los técnicos municipales. Entonces, evidentemente, hemos renunciado a ese proyecto, porque el ayuntamiento no está para asumir 180.000 euros más al año de un parque, de un único parque. Entonces, cuando se pueda, ese proyecto pues se hará. Evidentemente, esta no es la época para hacer ese proyecto muy bonito para la población de Silla, por supuesto. Pero, evidentemente, no es la intención de este equipo de gobierno sumarle 180.000 euros más de costes anuales al presupuesto municipal. Y ahora ya le paso la palabra en el tema de multifuncional al concejal Isidro Prieto. Sí, efectivamente, y un únic incís, quan se va aprovar la paralització del procés d'adjudicació del Parc de les Heres d'obra i projecte, va ser pel pleno i va ser dels primers plenos que varen tindre. L'òrgano competent era el pleno i així se va fer. Altra cosa ben distinta és la notificació mitjançant acord de Junta de Govern que se fa a la Generalitat Valenciana a dos instàncies distintes, la Conselleria d'Economia i a la Conselleria d'Infraestructures referent a dos projectes, el Parc de les Heres a la Conselleria d'Infraestructures i el Parc de les Heres a la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Habitatge i la de la plaça, que era responsabilitat de la Conselleria d'Infraestructura i Transport. És òrgano competent la Junta de Govern per a notificar, en aquest cas, el desistiment, i li dic ja prèviament que abans d'això havien hagut reunions prèvies entre l'alcaldia, la Conselleria d'Urbanisme i els tècnics municipals en les dues conselleries per a poder coordinar els actes administratius d'aquesta manera, tant la Conselleria d'Economia, que és la que gestiona tot el pla confiança, com en les altres dues conselleries. A partir d'ahir, el que li està dient l'alcalde, ja portarem valoracions i projectes i parlarem de multifuncionals, parlarem de poliesportius i parlarem dels nous projectes per a poder abordar. Però això serà quan tinguem clares quines són les valoracions. I ahir és on està oferint-li a l'alcalde la col·laboració i tota la informació, però quan la tinguem. La pregunta era si la Junta de Gobierno puede paralizar porque va a aumentar de alguna manera el proyecto aprobado con la licitación aprobada por este plenario, se supone, pero este plenario no ha modificado ese proyecto en ninguna condición. El proyecto del Parque de las Heras se paralizó en pleno.
le rogaría al señor secretario que me diga si nos puede remitir en qué punto. Era una adjudicación que yo recuerdo que se va a paralizar en los primeros plenaris. Perquè estàvem en aquell moment o se va paralitzar per junta de govern perquè van canviar les competències dels òrgans de govern. Però tinga en compte que quan se va paralitzar faltaven 3 dies per començar el procés de licitació. L'últim pleno del govern de Paco Baixauli va aprovar aquest projecte en pleno. I nosaltres el paralitzarem a 3 dies. No recordo bé si va ser en junta de govern o va ser en pleno. Yo le recuerdo, y ya no sé, y acabaré, Junta de Gobierno del 17 de junio, donde la propia Junta de Gobierno admite que hay un acuerdo plenario, en consecuencia, lógicamente, nosotros también así lo entendemos, no paraliza, o paraliza, pero no elimina, a ver si nos aclara, no elimina el proyecto, y lo que hace es modificarlo al alza. Porque la partida o la parte que ya no se va a hacer de la plaza la incorpora al Parque de las Heras porque considera que es un proyecto global. Lo cual no somos nosotros, señor alcalde, el que decide el proyecto, es que ustedes lo aumentan el 17 de junio. Ustedes aumentan ese proyecto. Es un trámite puramente administrativo. Pero no lo eliminan porque, lógicamente, no queremos perder. Yo se lo explico. El tema ahí es que. Para no perder el plan confianza. En ese momento no estaba la orden que. O sea, todavía éramos desconocedores de la orden de la consellería en la cual se podía renunciar a los proyectos. Entonces, lo que hicimos ahí fue meter todo el dinero dentro de un saco. Para que no se perdiera el dinero. Entonces, a raíz de ahora final de año que se ha podido sacar que por eso fue la coletilla que pusimos, Par de las Heras y no me acuerdo porque en un pleno también lo preguntaste. Y otras instalaciones municipales o algo así, me parece. ¿Puede ser que me lo preguntaras en un pleno que por qué habíamos modificado eso? Sí, porque es que hemos hecho la pregunta y estábamos a la espera de que si se ha de modificar. Que venga al pleno y eliminemos el proyecto y acordemos lo que sea. Quiero decir, es participación final, y transparencia, Antonio, ustedes dicen, pero no llega. Todo eso al final, nosotros hemos seguido instrucciones de la Generalitat Valenciana porque ha salido finalmente en la ley de acompañamiento de presupuestos y por eso hemos tenido incluso que esperarnos a realizar los actos administrativos a partir del 2 de enero, porque el día 1 de enero es fiesta, el 2 de enero, porque como nos decía donde nos decían cómo lo teníamos que hacer era la ley de acompañamiento de presupuestos, porque quien está gestionando al final toda la bolsa económica del plan confianza es la Consellería de Economía y es donde tuvimos las reuniones, donde hemos ido haciendo cada uno de los actos administrativos de parar, de coger todo el dinero y meterlo primero en un proyecto único para que no se perdiera en las distintas consellerías y ahora de nuevo tenemos un plazo que creo que es el 31 de marzo para poder decir en qué proyectos y cumplir una serie de obligaciones que nos pone la ley de acompañamiento de presupuestos del año 2012. Muy bien, gracias. Señor Andrés. Sí, gracias. Bueno, lo primer informe, ya no vuelvo a buscar más, va a perder el señor alcalde. Vostè me deia que era un ordenador i ja li diu així que és un ordenador, correcte, una impressora i un monitor Fujitsu. Ja són tres peces, ja no és una, no són set per el moment, però bueno, ja cal portar-li més documentació de que sigui algo més el que van sustraure, li ho portaré. Una impressora és un ordenador. Sobre els contractes, cal que els diga a tots. Sí. És que no, això faltaria, que tinguera que dir jo damunt el nom de... Bueno, recorde que s'havien volgut despedir, s'havia volgut d'alguna manera no renovar els contractes en el pla de racionalització i demés, de monitors de teatre, etcètera. N'hi havien en total uns 35-40 treballadors. Eren monitors de teatre, que estaven contratats a mitja jornada, 50%, i de més. O sigui, vostès... Monitors de teatre? Claro.
monitors de teatre, no? En el pla de racionalització, jo... Sí, 35, hi havia... A veure, anem a veure, anem a veure. Anem a veure, si me puc explicar, o conto, si no, si ho sabeu millor que jo, no sé, és que no sé per què tinc que dir-ho jo així davant de la gent, si ho sabeu millor que jo i me feu altra vegada tornar-ho a dir, però bueno, en definitiva, ara no ho vaig a dir, ¿vale? Ho tinc així en el paper, però com ho sabeu millor que jo. Però després me ho ensenyarà, jo li ho explicaré. Sí, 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 jo, vale. Jo li ho ensenyaré tranquil·lament i vostè m'ho explica tranquil·lament i jo li rebatré la seva explicació també tranquil·lament. Después en el pròxim pleno, no si vostè està equivocat, digueu, només has començat en la seva primera però, intervenció. Sí, jo soc dels que s'ha de reconèixer els meus errors. Per el moment he tingut que reconèixer ben pocs, ja porto una legislatura i pico. N'he tingut que reconèixer ben pocs. De fet, estem parlant així només en tres actes de més de 15 contractes. Incluït el de... Incluït millores de contratació, millores de contratació i una substitució de gabinet jurídic. O sigui, van per ahí també els tirs. Per tant, no cal fer menció ni obrir debat crític així ara sobre aquests temes, perquè ja temps n'hi haurà. Senyor Isidro, quan diu que gràcies a Déu l'oposició s'ha solidaritzat, tranquil·lament podria matisar, tranquil·lament podria matisar, perquè no ha sigut l'oposició en general tan solidària, ni han optat tant per els boix de confiança, que se diu així en política. Podria matisar sense problema, a nosaltres no ens afectaria. Sobre el tema de la Casa d'Andalusia, dir-los, jo que vic per allí prop, que ara és el problema de la subvenció, però d'ací un mes, o possiblement un poc i un mes, jo espero que quan tant és millor, perquè és d'aquestes coses que quan tant es vinguin millor, van a recibir els problemes que tenen, que són molt més greus que el tema de la subvenció. Ja li ho dic jo, perquè ja n'hi ha denúncies per el mig i ja n'hi ha un tema que van a tindre quasi que vostès que mitjar per a que la cosa arribi a bon port. Però estan havent allí problemes serios, no ara, estan havent problemes serios en la Casa d'Andalusia de la legislatura anterior. I no té res que veure en subvencions, però això ja vindrà. En fi, la primera intervenció ha sigut per a criticar el que no ens pareix del tot bé, però vostès també han fet coses que en la línia de la manera o la forma que tindria de procedir Espanya 2000 en cas de que fórem aquí de govern, vostès també han fet coses bones en diferència de lo que la legislatura anterior va fer, com destinar els contractes menors, els contractes que no dependixen d'un concurs, destinar-los directament a empreses locals. Això pues, és un punt molt a favor. Hem detectat que diversos contractes menors que no calen d'aquest concurs s'han destinat directament a empreses locals, que en la legislatura passant no passava només que en rares ocasions, siguem realistes. Per tant, és per a nosaltres pues, de tindre en consideració, perquè nosaltres haurem fet el mateix. En relació al desprendiment d'ajudes, pues, també notem o hem detectat una millora molt substancial en el que és el reconeixement de que la gent del nostre poble, autòctona del nostre poble, quan dic del nostre poble dic autòctona, també té moltes necessitats, perquè la legislatura anterior pues, pareixia que les necessitats únicament les tenien els nouvinguts, que hi havia una desproporció enorme de lo que eren les ajudes a la gent necessitada del nostre poble, a la gent que venia, que jo no dic que no necessitara, però per a nosaltres que marquem prioritats en aquest aspecte, si necessita un del poble, primer serà per ell. En tot cas, pues, d'alguna forma felicitar aquestes actuacions. Jo sé que no són els mateixos mitjans ni els mateixos recursos els que se tenen en la legislatura anterior que esta, però bueno, se fa el possible. I ja que ha entret el tema dels jornals, crec que ha sigut el company dels Verds, el portaveu Antoni Navarro, el tema dels jornals. Jo és que el tema dels jornals ja ni recorde el que se me deu, o sigui, ja fa tant de temps, no volia entrar, simplement que quan se començarà a pagar, nosaltres no hem sigut els que hem reclamat ni anem a posar-se durs en aquest aspecte, perquè nosaltres pues, ens dediquem a altres oficis, per tant, pues no tenim necessitat extrema de lo que són
les assistències als plenaris ni a les comissions. De fet, nosaltres, antes de formar part de la corporació, ja fem política i sempre ha sigut de recursos propis. Però ens xoca en el decret del 30 de novembre, en els pagaments de les ajudes i de més, que ni el meu company de partit ni jo estem reflexats en el que són el reconeixement del pagament. És en el 30 de novembre, en el decret 1910-2011. Pues així, tots estan reconeguts. Crec que passa en dues ocasions, crec que ha passat en dues ocasions, que estan reconeguts tots. Està reconeguda la nostra subvenció de partit, els 350 euros, que no els anem a cobrar, però estan reconeguts, però no està reconegut les assistències del meu company ni meues, només perquè ho tingueren en compte, com bé ja ha dit, perquè valga i la gent no pense també que els polítics sempre van davant en el tema de diners, pues, els polítics, és que estem des de la legislatura anterior, en l'oposició i demés, jo sé que algú de la fila d'enfront també és coneixedor d'aquest tema, pues des de 6 mesos antes que acabara la legislatura anterior ja no cobraven, o sigui, i no fiquem ningú impediment. Sabem que la gent ahí està passant-ho mal, però nosaltres som els primers que a l'hora d'ajustar-se els cinturons pues no ha sigut un foraet, han sigut dos, i seguirem endavant peleant pel nostre poble. En definitiva, i per acabar, esta és per al regidor d'Hacienda, en el que vàrem arribar a un enteniment en el que es referia a les prestacions de gestió privada, com era el cas de l'empresa Eulen o com era el cas de l'empresa Ballester, que nosaltres teníem la possibilitat per llei, sense demanar-li siquera opinió, per educació se li demana, però no tenien que demanar-li ni donar-li ningú tipus d'explicacions a les empreses que realitzen gestió privada a l'hora de reduir un 20% el servici que estan prestant, ocasionant cert estalvi en les arques del nostre ajuntament, o no bastant tant. I detectem així en Eulen una facturació d'hores addicionals de gener de 5.000 euros, 4.941. Això del 20% és per llei i en un assessorament, i aquest assessorament no ha sigut algun conegut meu. Pues jo t'ho dic. Enxufes el micro, per favor, senyor regidor. Sí, el tema és que para que no coixechara la caïra a l'hora de desprendre aquesta informació, no me n'ania a ningú lletrat conegut personal meu, sinó que aní directament al lletrat de la casa. En aquest cas no era el secretari, era Gemma, i anir a assessorar-me i a demanar informació sobre de quina forma, està aquí Iván Cuenca, en el seu moment, quan estava, Gemma, Javier Cuenca, perdó, Iván, ha sigut un error. Anir a demanar assessorament sobre aquest tema, de quina forma o quins eren els mecanismes per a poder reduir totes aquestes gestions privades que a la nostra forma d'entendre carreguen més del compte les prestacions que donen. Nosaltres pensem que certes gestions que realitza l'Ajuntament municipalitzant-se, inclús en bosses de treball rotatives, ens eixirien més rentables i afinaríem el servici als criteris i condicions que nosaltres decidirem. Per lo que aniré a assessorar-me sobre aquest tema i ja me digueren que es podia en primera instància reduir un 20% el servei per iniciativa pròpia de l'Ajuntament. Crec que això ja ho havíem tractat en anterioritat, ja ho havíem dit, és que no és la primera vegada que ho dic, senyor Primo, no sé per què tanta sorpresa, però bueno, li ho dic. Nosaltres som capaços de reduir un 20% la gestió privada que realitzen empreses per al nostre Ajuntament, ja de la primera pluma. I després ja negociar si serà necessari o si podrem fer-se càrrec de seguir pagant i ser 80% del servici que seguiríem prestant. Ara, així, en més d'anar intentant reduir els gastos, doncs veiem un increment que no sabem a què es pot referir una facturació d'hores addicionals d'Eulen que
entenc que serà l'empresa que realitza gestió privada en la piscina, a lo que hi ha una piscina, a lo que hi ha una... Sí, no, és que estan parlant molt per al públic, no els interessen massa coses, però a nosaltres sí. Entonces, d'unes medides que fan referència a lo que és alleugerar el gasto i controlar millor el servei, vegem que el que fa és incrementar-se d'un servici que, com bé estava dient, ja crea en si un dèficit de més de 250.000 euros a l'any. Un dèficit vol dir que ens costa a l'Ajuntament pagar 250.000 euros més del que recaudem. Per tant, se m'explicarà només perquè aquest excés de facturació. Relació de factures de l'Ajuntament, número 43, resolució. Tenim així un seguit de factures, de socorristes, d'altres serveis que prestaven, però aquestes són unes hores addicionals que ens agradaria conèixer a què són degudes. I en això hem finalitzat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. El tema de la pregunta de la facturació, això ho mirarem i ja li contestaré. I el tema de lo de que un funcionari li ha dit lo del 20%, demà parlarem amb el funcionari i li, o que contesta el senyor regidor. Bueno, gràcies, senyor alcalde. Vàries coses. Anem a veure. Jo crec que al final així diguen les coses, però no són coneixedors de forma profunda de lo que és la realitat. O sigui, a dir així que s'ha contratat hasta un servei jurídic, pues es faltar a la veritat, i disculpa que te ho diga d'aquesta forma. Per què? Perquè no és el mateix un contracte laboral que un contracte administratiu de serveis. Un contracte administratiu de serveis, el que se fa és que se contrata a un professional per a que porte els pleits de l'Ajuntament per una assignació mensual, però no és un contracte laboral. Anteriorment, la passada legislatura, i així s'havia funcionat, no solament la passada legislatura, sinó totes les anteriors, teníem un abogat, no, teníem diversos abogats, el qual cobraven per pleit. Així el que s'ha tratat davant de la situació que està travessant l'Ajuntament ha sigut pagar una iguala, fer un contracte de serveis a un professional per a que porte tots els pleits que durant un any aquest Ajuntament en determinades matèries puga tindre. ¿Vale? I això és el que s'ha fet, però d'ahir a més clar que n'hi ha una contratació laboral, doncs pues no. No n'hi ha ninguna contratació laboral de ningú, n'hi ha un contracte de prestació de serveis, un contracte administratiu. En relació al tema de les contratacions menors, sí que comentar-te que va ser un compromís que jo vaig agafar, i així públicament, des del primer dia, l'apostar per la gent del poble. De fet, aquest precontracte de prestació de serveis d'assessorament jurídic per als pleits de l'Ajuntament en determinades matèries és per a un veí del poble. I tots els contractes on hi hagi adjudicació directa se tractarà per totes les formes de que vagin a parar, doncs en aquest cas, a la gent del nostre municipi. I després, ja per acabar, en relació al tema del 20%. Anem a veure si sóc capaç d'explicar-me i que ho pugues entendre clarament. El que te diu la directora dels serveis jurídics de l'Ajuntament és que l'Ajuntament podria reduir un 20% perquè el màxim que legalment podria modificar-se un contracte és d'un 20%. Què passaria si l'Ajuntament volguera modificar un contracte en més d'un 20%? Que si, per exemple, jo fos l'adjudicatari, li diria a l'Ajuntament que està incomplint les obligacions essencials del contracte i li demanaria la resolució en una indemnització al meu favor. Entonces, la tècnica, l'únic que t'està dient és l'Ajuntament té la possibilitat de, com a molt, practicar un modificat d'un 20%. Però, i ahí ve lo important, no vol dir que l'Ajuntament puga unilateralment dir vaig a reduir-li el 20% d'un contracte a este senyor, a esta senyora, a esta empresa o a l'altra empresa
a canvi de que me preste el mateix servei. No, Andrés, això és així. Jo no he dit que pots reduir el 20% i obligar a la contrata a que preste el mateix servei. No. Claro. Mantés molt bé el que he dit. Mantés molt bé el que he dit. De fet, no és que les hagi perdut, però he depositat moltes hores informant-me de moltes coses per a no clavar la pata, perquè molts suïts sempre estan ficats en un partit com el nostre. Entonces, jo tinc que procurar tindre menys errors de los que pot tindre qualsevol altre. I jo vaig i perc moltes hores en assessorar-me sobre aquestes coses. Jo no he dit en ningú moment, Carlos, no he dit en ningú moment que nosaltres, reduint aquest 20% del servici, tinguem que obligar a la empresa a que preste les mateixes condicions del servici. Per res. He dit que nosaltres podem reduir aquest 20% del servici per decisió el 20% pròpia. De la prestació del servici. Claro, total. Vale, pues si és així, d'acord. Mira, te contesté per m'has comentat antes, volia que te contestara un poc el d'Hisenda. Enllaçant el que està comentant Carlos, tu t'has centrat en el tema Eulen i Limpieza Ballester. Te comente, efectivament hem estat en contacte en esta empresa. Te parla ara de Limpieza Ballester. Limpieza Ballester el que dona el servici de neteja dels edificis municipals. No és tan senzill, sí que és de veres que ja s'han ficat en contacte amb l'empresa, hem fet diverses reunions i el que estem intentant és reduir, per supost, la mensualitat, el cost mensual d'aquesta factura. Per això el que hem fet és reunir-se amb els tècnics de l'empresa i veure de quina manera el servici el podem reduir. Pues, bueno, legalment sí que és de veure que podem arribar a un 20% de reducció i estem en això. De quina manera? O sea, ara estem en el procés de veure la freqüència de la neteja. O sea, no és el mateix ara, per exemple, deixar de netejar tots els edificis al mateix nivell. Vull dir, estic parlant de les escoles, per exemple, no poden a lo millor tocar-se la neteja, però sí que podem els edificis municipals, les oficines, tot això, pues, sí que estem parlant de la neteja que no siga en la freqüència que s'està produint actualment. Sí, però Andrés, una cosa és dir, anem a fer això, però tens que tindre en compte que així el procés de les treballadores, vull dir, per nosaltres és ràpid, per l'Ajuntament és ràpid, però a l'hora en la pràctica no resulta tan senzill. Sí que et dic que a partir de l'1 de febrer, o sigui, a partir del dimecres, anem a intentar ja portar a terme lo de la reducció de la freqüència per a que la factura, ja t'he dit, que es reduïsca. Respecte a Eulen, que està mirant ahí, que n'hi ha unes factures addicionals, te comente. N'hi ha un contracte de 4 anys a l'empresa Eulen. Per tant, com tu saps, nosaltres no podem trencar aquest contracte. En aquest contracte n'hi ha un plec de condicions en què s'especifica les hores que corresponen pues, a atenció al públic, o diguem, gent de portes, gent que hi ha de socorristes i gent per a donar cursos de natació. En un principi, en aquest plec se marca unes hores i què passa? Que després es veu la necessitat que hi ha en la piscina. I aquest suplement de mes correspon a cursos que s'estan donant de mes, però que aquests ingressos entren en l'Ajuntament. O sigui, no és que li està costant a l'Ajuntament. O sigui, es donen més cursos dels que en teoria es tenien que donar, es donen i aquest ingrés el té l'Ajuntament, i després nosaltres el que fem és pagar els monitors, però no és un increment de cost, això. Ja t'he dit que sí que hem intentat en la piscina reduir tot el possible el tema de sec, pues, com saps, no s'està fent pràcticament res. S'ha reduït també el tema de la sala de musculació, que al final s'està deixant pues, de tot el dia que n'hi ha un monitor, hem deixat 3 hores, que suposa que és quan més freqüència n'hi ha. Entonces, hem reduït hores. Bueno. En definitiva, ens agrada saber que aquests diners pues, venen motivats per un servei que també ha donat certa recaudació, no que són diners addicionals que anem gastant, no que estan justificats per a nosaltres correcte. En futurs xutes de govern veuran lloguers d'edificis i tot, hem reduït considerablement totes aquestes... Encara no han arribat i s'ajunten de govern, però estem treballant per reduir tots els costos possibles de l'Ajuntament. I ja ho vaig dir, que si se van reduir aquesta quantitat es podrien haver reduït molt més, perquè ara tenim locals.
Ara tenim locals i tenim llocs per a poder substituir... El que vull que sàpiga també en el tema de la neteja és que si reduïm freqüència, reduïs l'empresa personal. I el personal és treballadors i treballadores del poble. Per tant, o sigui que... Sí. Si aquests treballadors són del poble, estan en contratats per l'empresa Ballester. Per tant, no perden la seva feina. El que deixen és de prestar el servici així. De fet, si deixem de netejar algun dia les escoles, no passa absolutament res. Perquè algun dia... Perdó, deixem acabar i diré per què. Perquè que si van 3 dies a netejar les escoles, les netegen 2, no passarà res al costat del que va passar en l'Enric Valor, que ja no tenen calefacció i estan a punt de la huelga o de no sé quina història m'han dit. Que estan a punt de... El tema però, de la neteja de les escoles li contestarà el regidor. Bé, senyor Andrés, jo volia contestar-li a les dues coses. La primera, el tema de les escoles, i la segona, el de l'Enric Valor. Respecte al de les escoles, simplement li poso en coneixement que l'Ajuntament té unes obligacions concretes respecte al manteniment i serveis bàsics d'escolatges, i entre ells està la neteja. No podem ficar pressupost que anem a llevar dies de neteja, això és impensable. I respecte a l'Enric Valor, el dijous passat vaig estar en el Consell Escolar de l'Enric Valor i li comuniqué que, en paraules del seu director, me comentà que la situació econòmica, afortunadament, de l'Enric Valor no era mala. Per tant, no sé, eixa comunicat seu del tema de la calefacció, perquè és en paraules del seu director. Des de l'Enric Valor s'ha fet una bona gestió de diners públics i tenen diners per, en cas que la conselleria potser no envia la subvenció quan toque, pues, ja ha arribat una part. Pues, antes de que arribara, pues, havien fet una bona gestió dels diners municipals des de la direcció municipal de la conselleria i pues, havia fet que en cas que tardara a vindre la subvenció pues, tinguin recursos per a poder funcionar. Bé, passem segon torn d'intervencions. Senyor Vicenç Arauzà. Moltes gràcies, senyor alcalde. Vaig a ser breu. Respecte al concejal d'Educació, les contestacions que m'ha donat respecte a l'escoleta municipal, no vaig a ficar en dubte, no són les notícies que jo tinc al respecte. Per tant, vaig agarrar-li-ho i ja la pròxima al plenari ho parlarem de nou. El senyor alcalde, quan parlava d'experiència sobre el tema de la veritat en els treballadors, estic d'acord que l'experiència és un grau i l'experiència és necessària, però l'experiència s'agarra treballant. És a dir, si vostè no li dona oportunitat a la gent per a que treballi, no podrà tindre mai experiència. Val? Entonces, jo li faig un prec i vostè sap com està la situació actual. Entonces, dona oportunitat a més gent a treballar del poble i deixa-los que treballen i que agarren experiència. D'acord? Està bé que vostè deixa el cap, que és el cabo, o no sé què tasca farà aquesta persona en el vedat, però deixa aquesta persona per a que formi els altres o per a que els seleccione, però l'experiència s'agarra treballant. Si vostè no es dona oportunitat per a treballar, no tindrà mai experiència. I ara, per a tancar, volia comentar una cosa, a veure si fiscalment me la pot solventar o bé el secretari o bé el concejal de... el concejal d'Hacienda, i és una cosa que han comentat antes, mig en broma, mig en sèrio, però jo tinc un dubte al respecte. És a dir, vostès quan cobren l'assignació per plenari o per comissions informatives, etc., o Junta de Govern Local, la pregunta que jo faig o bé a vostè, concejal d'Hacienda o bé al secretari, els anem a ficar una quantitat. Si vostè cobra 100 euros, els 20 euros que passen al partit li llemen directament del cent o primer paga el fisco el que correspon d'aixòs 100 euros? Perquè si no està... torna a explicar-me altra vegada, no és res difícil, perquè de la mateixa manera que estan fent tots vostès, el meu grup també ho farà aixina, que crec que fiscalment no és correcte. Entonces la pregunta, si me la poden contestar... L'han entès primer? L'han entès? Pues contesten, per favor. La retribució és el que cobrem de tot. O sigui, nosaltres tenim la... Bueno, tots els regidors i vosaltres, pues és l'assignació anual i d'aquesta assignació de salari brut ens descompten
la part. Entonces, nosaltres, quan fas la declaració de la renta, fas la declaració de la renta de tot el que t'haurien d'haver donat, de tot. I després, a banda, tu li dones al teu partit el que vol. No. Entenc que és aixina, entenc que és aixina. Entenc que és aixina i ja que és aixina... Si a mi me'n tenien que donar 10, doncs jo agarre i des 10, en vez d'enviar-me'n 10, després de descomptat... Això sí, després de descomptat, el que li tenen que descomptar a vostè, després li ho traspassen. Doncs en la mateixa tessitura o de la mateixa forma, el grup socialista també vos passaran per a que ho facin de la mateixa manera. Passar-ho i ja està, això no n'hi ha problema. Volia contestar-li també un poc al senyor Vicent respecte a la quantitat de persones que estan contratades del poble. Exactament, per al pròxim plenari són 4, val? Eren la totalitat, però estic parlant de professorat, la cuinera, i això ho averiguaré. Sí, però la informació que tenia era que la majoria eren del poble, tret d'esta xica de Torrent. Gràcies. Molt bé, doncs... ja està. No hi havia ninguna coseta més, era el tema de l'escoleta, i bueno, el tema del vedat no torna a rebatir-li. Jo penso que la gent... hi hauria un problema legal a lo millor, perquè tots estàs contratant les mateixes persones durant 3 mesos, no sé si al final se crea com a fijos discontinuos, i a lo millor podria ser que si mos portaren a Chuit es guanyaren i es tingueren que contratar. Entonces, si anteriorment anava jubilant-se la gent i anaven incorporant plantilla, pues lo normal és fer ese procediment. Altra cosa és que els nous que incorporem, pues en guany siguen 2 i l'any següent siguen a 3-2, entonces no crees precedent, però si portem molts anys ocupant aquesta tasca, pues a lo millor estem incomplint. Sí, no, però porten ja molts anys fent, com a mínim portaran 3 anys fent aquest servei, entonces no sé fins a quin punt podrien deixar-los de contratar. L'any que ve ho estudiarem. Bé, doncs passem ja al punt número 3, que el punt número 3.1 és Fons Valencià per la Solidaritat a aprovar la baixa com a soci. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, aprovar la baixa de l'Ajuntament de Silla com a soci del Fons Valencià per la Solidaritat. Això sense perjudici de la possibilitat que, en un futur, l'Ajuntament considera la possibilitat de demanar de nou l'alta com a soci de l'associació. Segon, traslladar aquest acord de la Junta Executiva del Fons Valencià per la Solidaritat. Bé, moltes gràcies. Sí, una pregunta. Sí, jo voldria saber des de quan l'Ajuntament de Silla no paga la contribució al Fons Valencià per la Solidaritat i per què hem arribat al punt de tindre-nos que donar de baixa. Senyora regidora. Que tinguem constància, des del 2007 no s'havia pagat res. Es va pagar 1.500 euros en el 2010 i ja està avui. I demanden 1 euro per any i habitant. Són quasi 20.000 euros per any. Dels 80.000 n'hem pagat en 4 anys, 1.500. Molt bé, una pregunta més. Intervenció, senyor Valentín. Bueno, como hemos visto durante toda la noche, ¿no? Decisiones políticas son las que tomamos y decisión política es decidir utilizar el argumento de la crisis económica como una excusa perfecta para salirnos del Fondo de Solidaridad, donde este ayuntamiento, como el resto de municipios de esta comarca, participaba en la ayuda y en la cooperación a los países en vías de desarrollo o también conocido como países del tercer mundo. No solamente
lo dicen aquellos que les llaman de revolucionarios o rojos empedernidos, ¿no? Hay gente como la Fundación de Vicente Ferrer, que llegaba a decir que ninguna causa que busque mejorar las condiciones de vida de las personas es inútil. Pero no solamente lo podemos encontrar en declaraciones de Vicente Ferrer, sino en el propio programa del Partido Popular, con el que se presentaban las elecciones del 2011, uno podía encontrar claramente un objetivo en el que decía que el Partido Popular considera la cooperación al desarrollo tanto un desafío moral como un reto técnico y político. Pues bien, como hemos visto en las últimas medidas tomadas por el Gobierno de Rajoy y en otros sitios donde está gobernando el Partido Popular, allá lo que he prometido en plena campaña, pues al final lo obvio y termino tomando decisiones totalmente contrarias en función de lo que yo creo que a mí me está interesando. Creo que en estos momentos es donde nosotros tenemos que estar con aquellas personas que más lo necesitan y estar por el 0,7% del presupuesto, estar por la ayuda a la cooperación del tercer mundo, es estar con las personas. Hoy lo que traemos en este punto no es una cosa aislada, sino que también lo vamos a ver en el punto siguiente, si nos da tiempo, donde las prioridades son otras. Porque decisiones políticas se han tomado y se seguirán tomando. Decisión política ha sido la que ha tomado esta corporación cuando ha decidido que consideraba que era prioritario volver a desarrollar un modificado del multifuncional donde a este ayuntamiento y a este municipio le iban a costar en torno a 200.000 euros porque entendía que su prioridad política era volver al proyecto original del multifuncional. Pero, sin embargo, para mantener nuestra ayuda a la cooperación, decimos o diremos que en esta situación de crisis lo que todos haríamos sería reducir nuestra aportación a la cooperación. Por tanto, me parece un grado de doble vara de medir, un grado de falta de responsabilidad con todo aquello que realmente el primer mundo le debe a los países en vía de desarrollo, y creo que es la oportunidad perfecta para que los partidos de derecha realmente muestren el verdadero rostro, un rostro donde aquellos que son los más débiles son olvidados. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Hombre, yo extrac de la resposta que m'ha donat la senyora regidora que no solament una qüestió de derechas o de izquierdas, sino de tindre un compromís ferm amb la solidaritat. Si en este ajuntament de l'anterior legislatura pagarem 1.500 euros de 80.000 que ens havien compromès a pagar, pues la veritat és que este ajuntament que estava governat per un consistori d'esquerres no va donar tampoc un exemple del que puguem estar orgullosos. El que sí que és de veres és que hi ha coses en la vida que, a banda de l'ètica d'ajudar aquell que més ho necessita, també tenen estètica. I a mi l'estètica de la política m'està començant a causar molèsties molt grans en la meva persona. No pot ser que tinguem tots els diners del món per a salvar bancs i no tinguem un euro per ciutadà per a salvar persones. Perquè al final hi ha que posar-se a un costat o a l'altre del riu. O te poses a salvar persones o te poses a salvar bancs. El que han decidit els polítics, i no solament els de dretes, perquè els d'esquerres que governaven aquest país fins fa 4 dies n'amollaren uns quants, o pseudo d'esquerres, o se dient d'esquerres, també van optar per salvar bancs a més que persones. I en això estem. Això és la conclusió a la que podem arribar. Que ni l'anterior govern, que es deia d'esquerres, ni el govern actual, que és de dretes, estan per ajudar els fons per la solidaritat. Ara, també vaig dir una cosa. Per a que aquest fons acabi gastant-se diners, donant-los a unes ONGs que acaben comprant pisos a l'avinguda Ausias Marc, no se sap molt bé per què, la veritat és que se ho tenien que fer mirar tots.
Jo la veritat és que no votaré a favor de deixar de pagar al Fons Valencià de la Solidaritat perquè els meus principis m'ho impedeixen. M'ho impedeixen. I trauries 20.000 euros de baix de les pedres per a poder ajudar a les persones que més ho necessiten. Molt bé, moltes gràcies, senyora Navarro. ¿Cuál es el gesto político que supone traer este punto en el orden del día? Pues seguramente lo que a uno desde aquí le pide de la oposición es que qué hace una concejala de servicios sociales o de participación ciudadana en este ayuntamiento. Porque si ya en los presupuestos municipales no aparecía ni un solo euro dedicado a ese 0,7%, es que ahora ya lo que hago es eliminar directamente el nombre al cual parece ser que estamos asociados. Bajo la premisa o la excusa de que es que como desde 2007 alguien no aporta nada, ¿para qué estamos ahí? Lo que uno tendría que haber empezado por decir, señora concejala, es ¿qué piensa usted de esto? ¿Qué piensa usted de la solidaridad? ¿Por qué no tiene una partida de solidaridad? ¿Y por qué hay que irse de este foro en el cual además ustedes tienen la presidencia y tienen la mayoría? ¿Cuáles son los motivos por los cuales este ayuntamiento no debe ni siquiera, no ya de pagar un euro o de aportar un euro, sino sencillamente ni de estar, para que a usted no se le moleste? Por esa regla de tres deberíamos de eliminar también a todas las asociaciones de este pueblo, a las cuales nosotros no le hemos dado un euro durante el año 2011... seguramente no le demos ninguno durante 2012, y cuando llevemos tres años lo que tendremos que hacer será eliminar todas las asociaciones porque no hemos aportado nada. ¿Beneficencia o crisis? Nosotros ni lo uno ni lo otro. Mire, en el año 2007 su propio partido crea la Ley de Cooperación y Desarrollo. La crea. ¿Se la crea o no? La crea. Y la vota y la aprueba. Y define como marco la cimera de Monterrey, la Carta de Naciones Unidas, y en el cual el objetivo es llegar al 0,7. Y es verdad que estos años atrás no aparecía ninguna cantidad definida para ese fondo específico, pero la partida estaba. Y si usted a lo mejor se mira, ustedes se miran las partidas, yo discreparé en que se gastó en algunas cosas. Discreparé. Pero a todos, de su grupo también, se nos comentó incluso en aquel momento de una partida económica importante para Haití, que salió de ahí. Existía la partida. No fue para el fondo, pero fue para ahí. Existía. Lo que a mí me gustaría es por qué no existe esa partida, o por qué usted no ha luchado por esa partida. Porque incluso cuando nos llegan transferencias de crédito, se modifican desde incluso donde se supone que hay crédito para la participación y todas estas cosas y las dedicamos a trabajos realizados por empresas, arrendamiento de mobiliario y cosas por el estilo. En partida de participación y de colaboración. Eso es suyo, eso es suyo. Por lo tanto, nosotros nos mantendremos, lógicamente. Nos mantendremos en que exista, no gobernamos en que exista y nos gustaría más incluso que existiera la partida. Y cuando vengan sus buenos tiempos, si esto no existe o esto no está, pues si existe la partida económica y existe esa participación, ya tiene usted para darle. Y en vez de cerrar puertas, lo que tendría que hacer seguramente sería abrirlas para participar. Porque mire, en el año 1981, el país valenciano, recibía dineros para la ayuda al desarrollo y a la cooperación. Nosotros lo recibíamos en el año 81 y estábamos bien, mejor que seguramente a los países a los cuales van estas ayudas, en el año 81. La crisis no puede ser una excusa para que nosotros no colaboremos tan bien en esa cooperación y el desarrollo para otros pueblos, porque a nosotros, cuando lo hemos necesitado, también nos han ayudado. Hace 30 años nos estaban ayudando todavía. Muy bien, muchas gracias, señor Andrés. Moltes gràcies. Exportem qualitat i importem
productes i mà d'obra de tercera qualitat i que són una competència deslleial al producte que es produeix a Sin Espanya. Vull dir en això que si el que suposa això és un euro per ciutadà, este euro per ciutadà es té que gastar en els de casa. Perquè per la seva passivitat, per allò del proimmigracionisme que defenen vostès i per allò de les ONGs que defenen vostès, resulta que molts espanyols ara tenen que anar-se'n a l'estranger a buscar-se la vida, perquè així ja no se la poden buscar. Se la busquen ara antes a uns de fora que als de casa. Injust i lamentable per allà per on no ho parlem. Injust i lamentable. Però, en fi, vostès parlen de que n'hi ha que donar suport a les ONGs, però és que en Espanya tenim 10.000 ONGs. Tenim que mantindre a les 10.000 ONGs. ONGs que se nutrixen d'uns pressupostos que una vegada arriben al país de destí no arriba ni una quarta part de lo que inicialment s'havia dotat que se portara. Lo que vol dir que no arriben ni una quarta part, no estàs ajudant a este país, sinó que estàs elaborant un procés retroactiu. Retroactiu vol dir que al que li tenia que arribar 10.000 per a que poguera plantar els camps, per a que poguera crear una empresa, li n'arriben 500 i en aquests 500 se'ls reparteixen entre 5 per poder subsistir de manera gratuïta i no buscar-se la vida i no ajudar a la infraestructura dels seus països. De fet, cada vegada més gent del tercer món està en contra de que arriben ajudes, cada vegada més gent del tercer món estan en contra de que arriben ajudes perquè així no estem col·laborant gens ni miqueta a la reestructuració d'aquests països. Només estem alimentant-los en caramelets dolços o xicotets caramelets dolços i s'acomoden a no treballar ni fer res perquè ja li ho donem tot fet. Un poc d'arròs, un poc de pa, un poc de carn, un poc de pasta, però ahir no arriba ni un duro perquè puguen estructurar els seus països. A banda de que tots aquells que hem recibit i tots aquells que molts han dedicat a adorar en el nostre país extrauen del nostre país tots els anys 7.198 milions d'euros als seus països, a part tenen la possibilitat de reagrupar el paro aconseguit així per a l'apertura dels seus negocis en els seus països. Tenim l'exemple d'un senyor que li diuen Jordi Reich, cooperant habitual de Metges Sense Fronteres en els últims 22 anys, que escriu un llibre que es diu El espejismo humanitario. Esta persona, l'únic que ha vist en gran part de les ONGs en les que ha participat, tràfic de joies i diamants, abusos sexuals a menors i un incontable seguit de delictes, d'injustícies i d'abús de l'autoritat i aprofitament de la situació. De fet, este home parla de que en breu va escriure un llibre contradiguent tot allò que ha defengut durant 22 anys, de totes les injustícies i totes les aberracions que s'estan acometent ara mateix en el tercer món gràcies a les ONGs que vostès defenen. El que fan falta són ara mateixa ONGs, però per ajudar a espanyols, perquè són molts espanyols els que estan en l'umbral de la pobrea, són molts els espanyols que estan necessitats, i vostès encara s'encaboten en que n'hi ha que seguir ajudant al de fora perquè pareix que tinga prioritat. No només se llancen iniciatives des de la Comunitat Valenciana en el que subvencionen a l'empresari d'entre 3.000 i 6.000 euros per contratar estrangers, és que tenen un benefici major que per contratar un minusvàlid. Ja beneficia més contratar un estranger en Espanya que contratar un minusvàlid. Vostès fixen que
tenen el delit de quan un ajuntament no pot fer-se ja càrrec, des de fa ja anys per lo vist, de mantindre una de les ONGs que té, una d'elles, que n'hi ha diverses, doncs se tiren al coll com si, perdonen, millor vol que se portem? Un país que tenia capacitat d'albergar un màxim de 200.000 estrangers per integrar-los, assessorar-los, que tingueren casa, que tingueren faena, i n'havem albergat un milió o més d'un milió per any? Havent desbancat tant la nostra producció i la nostra societat, que ara som nosaltres, altra vegada, els que eixim de manera controlada i educada a qualsevol país, com eixirem ja fa 30 anys. Perquè quan l'espanyol ix fora d'Espanya i quan l'espanyol ha hagut d'eixir fora d'Espanya a lo llarg de la seva història, ha eixit en un precontract de treball, que és el que te sol·liciten en qualsevol part del món, No se'n vaig a vostè a ningú lloc d'Àfrica ni a Marruecos sense portar ja el bitllet d'anar i de tornar, si no, vostè no va entrar. Ho sabrà, això, ho sabran. Pues apliques el cuento. Espanya som uno dels grans coladeros d'Europa que no ha ficat pràcticament ninguna condició a l'hora d'ajudar als de fora o al tercer món. Ara sí, després d'haver ajudat tant i d'haver-se descarnat tant ajudant, resulta que ara que necessitem ser ajudats nosaltres, ningú mos ajuda. Tindrem que ser nosaltres mateixos els que se regenerem i tinguem capacitat d'una vegada d'ajudar-se a nosaltres mateixos? Les facilitats que hem donat així en Espanya per a la integració, per a l'ajuda al desenroll, per a multitud de coses, i ara són capaços de tirar encara que quan un ajuntament que saben que està al borde de la bancarrota diuen que no podem assumir este conveni, són capaços encara de ser agressius en el discurs? No, perdonen, però no. Perdonen, però no. Hasta cert punt està la coherència. Nosaltres, els d'Espanya 2000, pensem i seguim pensant fermament que mai feu falta mà d'obra estrangera. Perdó. I vostè estarà d'acord amb mi, senyor Valentín, en el que vaig a dir. Mai feu falta mà d'obra estrangera perquè tanta mà d'obra estrangera l'únic que ha fet és deteriorar les condicions laborals per lo que tant han peleat els espanyols durant anys duríssims i més durs. Duríssims i més durs. No feia falta mà d'obra estrangera perquè ha sigut més que demostrable que la mà d'obra estrangera l'únic que ha portat ha sigut un desbordament total de la producció del nostre país i una bancarrota de tots els productes i artículos de primera necessitat. I no estarà d'acord de que feia falta tanta mà d'obra estrangera quan realment Espanya ara té la natalitat més baixa del món. Lo que vol dir que el que feia falta era promocionar i incentivar a les famílies espanyoles a que poguessin tindre més fills i així a nosaltres haurem pogut accedir a eixa inclús burbuja immobiliària o boom de la construcció que a l'accelerar tant la producció ha durat només que 7 anys, segurament si ho haurem fet progressivament donant oportunitat a les nostres famílies haurem allargat eixa riquea a més de 30 anys. Però bueno, hasta si havem arribat i aquestes han sigut les conseqüències. No sé com després de veure les conseqüències, i aquestes conseqüències tenen uns responsables. Els responsables per a nosaltres, els gent d'Espanya 2000, estan tant a aquesta part com a l'altra. Tots han sigut responsables, perquè tots han pres aquest tipus de decisions. Que ara no puguen assumir les decisions que van prendre en el seu dia, és altra cosa. Però les decisions que prengueren en el seu moment han sigut nefastes per als interessos dels espanyols i de la projecció nacional al món sencer. Sobre ser el país més benevolent que n'hi ha hagut pràcticament en tot el món i en tota Europa. Així poden entrar i han entrat com han volgut i com li s'ha aparegut. De forma legal, de forma més o menys legal, de forma il·legal, lo que més.
en pateres, per avió, baix terra, en camions, com volen, però no l'havent tornat a sa casa ni l'havent repletat a ningú. Encara els havem acollit, els havem intentat integrar, que eixos milions i milions d'euros que s'havien gastat anualment en integració, només en la Comunitat Valenciana se gastaven de 70 a 90 milions d'euros en integració. Una integració que ha desencadenat en una formació de guetos i en una entremescla de cultures i religions que no han estat evolucionades, però sí que estan molt radicalitzades i estan implantades ara mateixa en la nostra societat. Miedo me da cómo pueda desencadenar esta implantación. Pero el dinero que debería de gastarse para integración, de 70 a 90 millones de euros solo en la Comunidad Valenciana, no ha servido absolutamente para nada, anuales. Si sacamos el cálculo de hace 10 años a 70 millones anuales, pues son 700 millones de euros, solo en la Comunidad Valenciana. Si se nos acusa ahora al pueblo español de no ser solidarios, aquí tiene que venir una inteligencia superior a decirnos qué es y cómo debemos velar por los intereses de nuestro país. Por lo tanto, no es que estamos en contra de que las 10.000 ONGs que ahora mismo actúan en España se reduzcan a la mitad. Estamos a favor de que se reduzcan a la mitad, incluso de a una cuarta parte. Y ahora mismo, la voluntad que tenga el pueblo español, dentro de las posibilidades que puede tener el pueblo español de ayudar a países y a su desarrollo, que sea como donativo, no que sea ya como una obligación. Las consecuencias que va a asumir el pueblo español por culpa de tanta benevolencia no tiene ni palabras de expresión. Gracias. Moltes gràcies, senyor Ivan. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la paraula solidaritat és possiblement una de les més boniques que se poden dir en qualsevol idioma. Bàsicament vol dir determinació ferma i perseverant d'empenyar-se pel bé comú, és a dir, pel bé de tots i cadascú de nosaltres, ja que tots són realment responsables de tots. En aquesta definició, el que tracta de dir és que, després del discurs del portaveu d'Espanya 2000, pues la veritat és que jo me quedé descol·locat. O sigui, el problema de les ONGs és que malversen els fons que nosaltres arrepleguem. Per tant, no és un problema de les persones que necessiten aquests fons per desenvolupar-se. Que la immigració és una lacra en aquest país, serà la seva opinió. Els salaris que han cobrat han sigut mínims i han fet les feines que nosaltres hem volgut fer. Jo li fico només un exemple. Si demà tots els immigrants que cuiden a gent major del nostre poble se n'anaran als seus països, el 95% de la gent major del nostre poble estaria desatesa. Perquè aquesta feina no la volen fer ningú dels espanyols. Mal pagar i mal agraïda. I ho dic per experiència. I si vol, compte. Però no vaig a enfocar-me més en vostè, senyor Andrés Vicent, perquè les visions del seu partit i del nostre són totalment diferents. Totalment. Mire, se n'eixim d'aquest fons de solidaritat valencià aplicant l'article 33 dels estatuts del mateix fons, en el qual diu que podem eixir per dues causes. La primera és perquè se decideix eixir per part del membre, que és el que estem fent ara, o perquè la junta directiva t'expulsa per no pagar les quotes a partir d'un any. Portem 4 anys i encara no ens han expulsat. Per què? Té una explicació. No és cert que Silla no dedicara diners a solidaritat, com ben indicat el portaveu d'Esverge, Antonio Navarro. Perquè se m'ha informat i hem parlat amb el responsable polític de l'anterior legislatura, que era Antonio Benatges, de com funcionaven les coses. N'hi havia una partida en el capítol 4 i una altra en el capítol 7. I no es pagava al fons de solidaritat cap aportació perquè aquest ajuntament tenia programes propis de solidaritat. I per tant, com que tenien programes propis de solidaritat en tercer món i d'integració i lluita contra la xenofòbia, no li pagàvem el fons. Hem parlat en el fons i hem dit que això és correcte i que no n'hi ha ninguna vinculació de pagar perquè no n'hi ha una factura que t'exigisca aquests 20.000 euros. Per tant, no és cert que Silla exigisca aquests 20.000 euros. Gastava aquests diners en altres partides. Però, clar, ara pleguem el pressupost del 2011
i les partides de solidaritat han desaparegut. No n'hi ha res, ninguna. I el senyor Melero, que se queixa tant del anterior govern, que era d'esquerres i era progressista, se va estendre en un pressupost que no portava ni un duro per solidaritat. És a dir, ni ho comentar ni ho esmentar, ho diu ara. Entonces no digues res, ho diu ara. Pues no, senyor Melero, vostè va recolzar, o va facilitar aprovar un pressupost que no tenia ni un duro per solidaritat. I ara la vol? Si vostè digui que no, no ho va reclamar. Per tant, no n'hi ha diners, se deuen a tres ONGs de la legislatura passada, ja ho sé, senyora Pilar, que vostè ho dirà, se deuen cada diners, es pareix molt mal, evidentment, és un problema que s'arrastra ja no només en solidaritat, sinó en tot el camp de l'Ajuntament, però poden haver tres idees i tres sugerències. Nosaltres esperem a veure què va a dir la regidora que porta el tema i si no té idees i sugerències, a la segona intervenció l'ignorem més. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora Pilar Vermell. Gràcies, senyor alcalde. Mire, sentint-los a vostès, a mi em sembla com si no foren ni regidors d'este poble i no estiguen als aventats de la difícil situació econòmica per la que està travessant l'Ajuntament, pareix que no vulguin enterar-se. Per a nosaltres el més fàcil seria seguir com estarà. Este debat se l'haurem ahorrat. No pagar, no portar-ho a ple, no donar-se de baixa i seguir en esta roda. No passa res. I això no estaríem debatint-ho. Però en 5 anys, efectivament, s'han pagat 1.500 euros. I demanen vora 20.000 euros a l'any. Aquestes persones, aquest fons, compten uns diners de cada poble. Si els pobles no poden pagar, ells no poden participar en coses del segon món. Entonces, això no és serio. La forma aquesta d'actuar, per a nosaltres, pues, no és seria. Els diners pensen que s'han d'administrar de molta cura, més en el moment en el que estem, i este, pues, en aquests moments és un repte que té aquest equip de govern. Vostès saben perfectament que no podem, perquè estem administrant misèria, efectivament. I això de que no demanen factura, que no demanen res, no? Vostè diu això, que ells no demanen import ni res, no? Això és el que m'ha volgut dir? Què és el que m'ha dit que no demanen factura? Que no... Sí. Sí, vostè al principi ha dit que sí. No, que ells no demanaven... A veure, nosaltres hem parlat de la gent del Fons de Solidaritat i quan hi ha aportacions per part del consistori a programes del Tercer Món, empleant la partida del 07, que mai és el 07, evidentment, ells no reclamen els 20.000 euros perquè estan empleant-los a l'Ajuntament en altres programes. Doncs pues mire, jo tinc quasi dues reclamacions. Una del 28 de gener del 2011, que la feren al regidor Antonio Benaches Bodí, en la qual li diuen que inste des del meu paper de responsable de la tresoreria del Fons Valencià a mantindre l'aportació anual que el vostre Ajuntament fa al Fons València. I no contents en això, li diuen, així mateix et demana revises les possibles aportacions pendents d'exercicis anteriors i que el poses al corrent en el pagament de les mateixes, per tal de que el teu Ajuntament tinga plena qualitat de soci en la pròpera assemblea. I a mi fa, crec que en desembre, más de lo mismo. O sea, sí que demanen. El que a vostè li hagin dit, no sé el que és això, però jo li dono dues proves. En registre d'entrar, les dues. Demanen el que es correspon. Com no van a demanar-ho? No fica en ningú moment 20.000 euros, veritat? Sí, senyor. 18.880. I diuen que no s'ajusta a l'euro per habitant. Demanen 18.880. Donen el número de compte i diuen que el seu ingrés és. O sigui que el que vostè diu no és de veres, vamos, no és en Xina. Molt bé, gràcies. Un segon torn d'intervencions. A ver, yo con todo el respeto pediría que cuando hablásemos de la ayuda a la cooperación y del de dinero que puede destinar este ayuntamiento a colaborar de alguna manera, pediría, por favor, que no utilizásemos argumentos de la barra de un bar, ¿no? Creo que estamos aquí en un consistorio, una corporación, y es mucho más serio como para venir aquí pues diciendo lo que yo creo que son los datos o son los números, ¿no?
números son lo que establece Naciones Unidas, que dice que todos los años mueren por hambre de 13 a 18 millones de seres humanos, la mayor parte en el África subsahariana. Cada día mueren 34.000 niños por causa de la malnutrición o de enfermedades erradicables. Y un tercio de la población, entre 1.000 y 1.300 millones de personas, viven en una pobreza absoluta. Muchos de los que estamos aquí, entre semana, en el día a día nuestro, cuando nos sentamos a comer delante de un televisor y vemos las noticias, podemos estar viendo, pues, como algo anecdótico, ¿no? Mientras nosotros comemos sin ningún tipo de problema, cómo aparece una noticia de alguna persona del África subsahariana o de cualquier otra zona del tercer mundo, donde podemos ver a niños pequeños que no tienen nada para comer. Y, sin embargo, nosotros aquí seguiremos tomando decisiones políticas de gastarnos 200 y 400.000 euros en volver a redefinir un proyecto, porque entendemos que ese proyecto no es el que, de una forma, forma parte de nuestra legislatura. Por tanto, tomamos decisiones políticas y establecemos prioridades. Y con unas decisiones hay dinero y con otras no. Podemos hacer responsables a todas las personas que se mueren de hambre, pero creo que ellos no son los que trafican con armas, ellos no son los que han especulado con los principales alimentos de primera necesidad, ellos no son los que han acaparado las tierras y ellos no son los que establecen los aranceles a los productos agrícolas para que los productos del tercer mundo no puedan comercializarse en igualdad de oportunidades como lo hacen nuestros productos. Por tanto, creo que estamos hablando de responsabilidades que no son de las que lo están padeciendo. Y evidentemente, señor Andrés, habrá ONGs, un grupo reducido, que puede ser que sus recursos no vayan a la finalidad a la cual mucha gente les destina su dinero. Pero no hay que irse a ONGs. Nos podríamos ir a fundaciones, a lo mejor alguna de algún familiar, de alguna persona que debería estar por aquí colgada y a lo mejor no lo está, ¿no? De marco, de cuadro. Yo a lo mejor lo desearía, pero bueno. ¿Me entiendes? Y esas fundaciones han utilizado una serie de recursos que tenían un carácter finalista y se han desviado a otras finalidades. Pero eso no quiere decir que todas las fundaciones que tengamos en el Estado español como tal deban de generalizar que su comportamiento es el mismo que la que en este caso estamos comportando. Por tanto, el comportamiento o la acción de alguna ONG, si no ha sido ilícito, para eso están las leyes, para hacer que cumplan realmente con los compromisos que tienen adoptados. Pero utilizar, y vuelvo a repetir, el argumento de la crisis como excusa perfecta me parece, y lo siento de decirlo de esta manera, que es sacar la peor imagen del ayuntamiento, del municipio en el que yo vivo y del que, por desgracia, en este caso, me duele que pueda salir adelante. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Bueno, yo creo que es evidente que el debate ni han diferentes posturas y, bueno, cada uno tiene que mantener la seua. Yo discrepe en el señor Andrés cuando digo que son los estrangers els que han causat l'empitjorament de les condicions laborals dels treballadors espanyols. No. L'empitjorament de les condicions laborals dels treballadors espanyols l'han causat el PSOE en una reforma laboral infame que va fer farà un any i ara de seguida el Partit Popular que farà una reforma laboral infame per llevar-nos drets als treballadors i per la qual, segons pareix, el senyor Rajoy este matí ja ha dit que li van a fer una huelga general, o sigui que serà d'UPA. I són les verdaderes causes de que els treballadors espanyols hagin anat perdent drets laborals, però no solament drets laborals, sinó també capacitat de participar de la creació de riquesa nacional durant els últims 20 anys. I ahir estan les dades. I durant els últims 20 anys no era només un problema de la immigració. Era un problema d'un sistema econòmic que el que fa és acaparar les rendes que produïm els treballadors en la part més alta
dels que més tenen. I això és el problema dels treballadors espanyols. I això és la qüestió que hem d'anar resolent. I ara s'estan anant immigrants. I ja veurà vostè, com anant-se'n i tot, com anant-se'n i tot, encara les condicions laborals dels treballadors espanyols són pitjors. I cada vegada pitjors. I si no, al temps. Com deia el senyor Valentín, efectivament, cada dia moren 35 milions de persones, cada any 35 milions de persones de fam, de les quals 10 milions són xiquets. Són dades de la ONU, 10 milions de xiquets, de fam. Mentre nosaltres, pues, a la CAM li hem donat 2.800 milions d'euros, que s'ha eixit a la xifra aixina més o menys bé de 62 euros per barba. Així ens estan demanant uno. A la CAM li han donat 62. Però això és a la CAM només, perquè en total en el sistema financer espanyol se'n porten gastat 150.000 milions d'euros o el 15% de la riquesa que es produeix en aquest país en un sol any. I així estem discutint de si podem pagar un euro o no podem pagar un euro. Hi ha coses que clamen al cel, que clamen al cel. I al final és el que li dic, n'hi ha que posar-se a una banda o a una altra banda del riu. Vostè què preferís gastar-se? O en salvar a la banca o en salvar a xiquets que se moren de fam en el món? Jo a xiquets. N'hi ha gent que preferís gastar-se i salvar-se de la CAM, que damunt se fiquen ahí una indemnització d'un milió de pavos i se l'emporten neta, després d'haver destrossat el sistema financer valencià. I se queden més amples que llargs. Però, com ara estem en una crisi, que en realitat no és una crisi, sinó que és una estafa, amb totes les lletres, estafa, que una sèrie de banqueros, amb connivencia a una sèrie de polítics, varen sometre a les persones, pues ara qui paguen? Els treballadors espanyols, que cada volta tenen menys drets, i els xiquets que se moren de fam en el món. I això és el que paguen el pato, al final. Poca ropa, com diuen el meu poble. Qui paga el pato? Poca ropa. Qui té que pagar, si no? O es pensa vostè que el va pagar la banca espanyola o la banca internacional? I això se'l van a pagar, demà de matí. I ja per acabar la meva intervenció i la meva indignació, sí que vaig estindre el pressupost, senyor Cuenca, jo ho vaig fer perquè vostès no s'abstenien i com hem vist avui, este poble tenia que haver sabut, ja feia 4 mesos que estava en fallida per una nefasta gestió que vostès tindrien que haver denunciat i no feren, i que tinguin que utilitzar 1.200.000 euros que han heretat aquests senyors i gràcies que n'hi ha una pòlissa de crèdit oberta per a poder tirar endavant a vostè aquest poble. Si a vostè li pareix que el seu bon negatiu és més responsable que la meva extensió, és una qüestió ja que anirem dilucidant al llarg del temps. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Cualquier argumento es bueno para la causa y, por lo tanto, la culpa de la crisis la tiene el extranjero y a por él. Mira, mi España seguramente es diferente de la suya y yo concibo el pueblo español de forma diferente a como lo concibe usted. Gracias a Dios también, gracias a Dios también. Y por esa España seguramente no coincidiríamos peleando. Hay muchas Españas, no solamente la España que usted plantea, hay muchas Españas. Y la nuestra es muy diferente. Tan diferente que los españoles de aquí se tuvieron que ir hace muchos años por dictaduras y pensamientos únicos, seguramente parecidos a los de usted, y no todos de forma legal, como usted plantea, y enviaban todo lo que podían de los países donde los acogían o se escondían o podían trabajar. Y gracias a ese dinero que venía de los emigrantes, esta España también pudo desarrollarse con dinero seguramente, según su punto de vista, ilegal y fraudulento, porque íbamos a aquellos países a robarles el pan, seguramente, y todo lo bueno que tenía. Pues mire, no. Los pueblos y las personas hacen lo que pueden y tratan de ayudarse lo que pueden. Y este pueblo trató de luchar durante 40 años también por la libertad, también por la libertad y poder tener la ocasión de poder discutir esto aquí. Esto. Y luchar por un sistema de trabajo diferente al que hay y una serie de derechos diferentes a los que hay. Gracias a Dios también hay diferentes Españas y diferentes pueblos españoles. Y a nosotros nos parece mal que no esté la partida. Nos parece mal que no esté la partida. Y nos parece incluso peor, o no peor, porque peor que no esté la partida, no, es que también hagamos la afrenta pública de irnos también de ahí. Cuando ustedes mismos son los que hace 5 años aprobaban la ley de cooperación y desarrollo con los pueblos del tercer mundo.
ustedes, con la mayoría absoluta que tienen la Generalitat, ustedes, aquí está la ley, con unos principios maravillosos, con crisis y sin crisis, con crisis y sin crisis. Es que una cosa es la beneficencia y otra cosa es entender esto. Yo imagino que el Partido Popular que presentó esto no lo entendía como beneficencia, lo entendía como política de cooperación. Y en tiempos de crisis se apretarían y habría partida. Y en tiempos de menos crisis habría partida más amplia. Pero siempre habría partida, siempre. Porque el entendimiento de la ley es desde la solidaridad, no desde el donativo, que eso es otra cosa. Y está para la misericordia, para las buenas obras y para la Iglesia. Pero la política es otra cosa. La política es otra cosa. Mire, y es verdad que a veces nos toca, mirando cómo van cayendo los recortes, impuestos y demás, siempre a las clases más humildes. Y es verdad que a las partes altas nunca les toca nada. Ni tocamos el impuesto a las grandes fortunas, ni el de patrimonio, ni las transacciones comerciales, absolutamente nada de eso tocamos. Porque esos son los españoles de pro. Porque si los tocamos se van de España, con su capital. Y van con el sello y el corazoncito de que son los españoles. Por lo tanto, no podemos tocarlos, porque si le tocamos su dinero, se van de España. Los que nos quedamos aquí aguantándola y levantando esto, esos somos otros españoles completamente diferentes. Por lo tanto, la solidaridad debería de comenzar por nosotros mismos y por ustedes que aprueban la ley. Mire, y es verdad que seguramente algunas, como se planteaba, actividades y organizaciones funcionan o dejan de funcionar menos, pero eso no es el principio. Cuando los países europeos hasta el año 81 nos inyectaban a nosotros dinero, también pensarían que nuestros gobiernos eran malversadores, que la mitad del dinero se perdía, que habría mucha corrupción porque el sistema democrático no estaba implantado. Claro, es que el dinero llega a países que están en desarrollo, no llegan a países consolidados democráticamente. Pues claro que se tiene que perder dinero. Si los países estuvieran en pulcritud y en abundancia, ¿para qué nos va a llegar? A nosotros ahora no nos llega y lo estamos reclamando en Europa. Y lo estamos reclamando. Y reclamamos nuestras subvenciones de otra manera, a través del Banco Europeo, a través de otras historias. Pero reclamamos. ¿Cuántos miles de millones de euros vinieron a esta comunidad? ¿Qué pensarían los belgas, los alemanes, los franceses? ¿Que les estábamos robando cuando aportaban esas cantidades para desarrollarnos o aportaban esas cantidades para que se desarrollara nuestro pueblo en nuestro territorio? La cantidad no es que enviemos ese dinero para colaborar con ellos. Pues, lógicamente, ese es el acto. A nosotros nos parece mal, nos parecía mal que no estuviera, pero que diesen ustedes el paso a también tratar de llevarlo nos parece erróneo. Porque la cantidad la pueden dedicar a este fondo o al que ustedes decidan, que por eso están gobernando. Pero necesidades hay y se las van a crear y tendrán que crear la partida en algún momento. ¿Y entonces qué hacemos con los pobres que tocan a la puerta? ¿Los echamos? Los ricos no tocan a la puerta nunca. Y si tocan a la puerta, malo, porque seguramente será para engañarnos. ¿Cerramos servicios sociales? Porque los pobres tocan a la puerta y a veces no tenemos nada que darles o ofrecerlos. Nosotros creemos que no. Por eso nosotros votaremos en contra y lamentamos que ustedes hayan presentado esta moción. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Començaré dient que, segons el CIS, el Centre Nacional d'Estadístiques, el tercer problema que més preocupa a tots els espanyols és la immigració, i entre elles la immigració il·legal. Els problemes que ha portat l'excedent migratori que havent patit els espanyols i, en segona instància, tota la immigració il·legal, que és el 65% quasi de l'ocupació de les càrcels espanyoles. El 60% dels delictes que s'acometixen avui dia en el carrer estan acometuts per estrangers. Això no passa res. Jo no dic que no n'hi hagi gent bona, però ja ho he dit a l'iniciar la intervenció anterior. Estem exportant qualitat. Tota la gent en carrera i ben preparada d'Espanya se'n va treballar a l'estranger ara mateixa perquè no té feina així, i així només que arriben que recursos i mà d'obra de tercera categoria. I que damunt plenen les nostres carrers d'inseguretat i que damunt
fan que te sengues moltes vegades un estranger en el teu propi país. En moltes zones, en molts barrios i en moltes comunitats de Barcelona i de molts llocs, on la població ja supera més del 40% estrangera. Quan fa la pregunta el senyor Melero, a qui li donaria els diners, entre la banca i els xiquets del tercer món? Jo li donaria els diners als espanyols, perquè avui en dia els espanyols són els que estan necessitats. El país que està quebrat és l'espanyol. El país que està en més de 5 milions i mig de parats són els espanyols. Les persones que un 22% més rere de més tenen que anar a l'estranger a guanyar-se la vida són els espanyols. I les ho donaria a ells. Perquè segurament, el que diguem que dels nostres impostos n'hi ha que pagar ONGs, molta gent, quan parla d'aquest tema en el bar, a l'hora d'almoçar, a l'hora de dinar, diria, sí, jo vull col·laborar dels meus impostos a ser solidari, però ser solidari en el meu fill, en el meu nebot, en el meu net, que no pot pagar el piso, que no pot mantenir els fills, que té discussions en el marit o en la dona perquè no tenen diners per arribar a final de mes i voldran primer pagar-ho d'ahir. Què encara no s'haveu donat compte que havent fet també excedent de solidaritat i que l'excedent de solidaritat mos ha ocasionat uns resultats que no es veu ningú o què passa? O sols ho veiem nosaltres, que tenim llarga vistes o què? Ningú veu el que està passant. Està clar que els problemes venen motivats per el lliure comerç, per la globalització, per la renda solta al capitalisme. Està clar. I també tindrem que donar vara ahí. I forta, inclús més forta. Però això també ha sigut un dels detonants. I també s'ha emportat majestuosament bé. Majestuosament bé. El xicotet exemple que se m'ha posat per a dur-me la contrària de que si se n'anaven tots els estrangers, qui cuidaria els nostres majors? Mira, tota la vida els nostres majors els hem cuidat nosaltres. Però durant aquesta etapa de mentira capitalista que hem viscut anys arrere, mentira capitalista que hem viscut anys arrere, ens han educat els espanyols a viure com a senyorets. I ara mos toca tornar-nos a adoptar a una situació, ja un mig de vida que és el que tenim i el que nosaltres mos correspon tindre, perquè entre un poquet de tots tenim cada un la seva culpa. És que per la seva passivitat no han fet res, i és que al prendre les decisions són responsables directes de la situació que tenim ara. Me sap molt greu que vulgui comparar a l'espanyol en una tribu del Congo. Me sap molt greu, perquè no té res que veure la immigració espanyola a qualsevol país del món i sobretot en Europa a la immigració que hem recibit nosaltres durant tots aquests anys. A nivell delictius no té res que veure. Nosaltres anarem orgullosos i tornarem orgullosos. Que jo recorde, no arribava a haver ni indis en aquestes èpoques migratòries d'encarcelaments d'espanyols en els països on anaven a treballar. Ni indis. O indis, com vull entendre, perquè s'entenga millor. Nosaltres no vàrem estructurar el nostre país a base d'emigrar al tercer món i d'allí traure riquers. No, perquè no portarem ni diamants ni pedres precioses. No, de eso nada. Nosotros estructuramos... Descubrir i educar. I educar a los que se mataban entre ellos. Que parece mentira que no os encontréis orgullosos... Que no os encontréis orgullosos de vuestro pasado y de vuestra historia, siempre resacando y siempre sintiéndoos avergonzados de que fuimos el imperio donde nunca se ponía el sol, el imperio más grande de la historia de la humanidad, sí, 1492, orgulloso de esa fecha y de sus héroes, siempre, siempre. Y que un español no lo esté, valga, despolear que unas civilizaciones que estaban ya de todo tipo de enfermedades... Per favor, no entrem en debat. Si tu li deixes parlar, jo tindré que entrar en debat. Vinga. Jo tindré que entrar en debat. No entrem en el juego, vale. Deberías... Per favor. Però, en definitiva, antes de que me interrompireu,
y del Congo, nos traemos el coltán con el que tu ordenador... Del Congo nos están trayendo la lepra ahora. El favor, seriedad, va. Del Congo nos están trayendo ahora la lepra. Perdona, tenemos lepra en España, ahora mismo se están atendiendo en los hospitales a gente con lepra y nos la están trayendo del Congo. Eso es lo que están trayendo del Congo, lepra. ¿Ya está bien o toca anotar una falta a cada regidor? Amén, ya está bien. No entremos en este debate. Me disculpe, pero en el uso de la palabra estoy yo y me están interrumpiendo. Pero eso estoy diciendo, amén. En definitiva, agilizaremos cuando lo creamos oportuno. Pero por el momento, los que venían a pagar nuestras pensiones ya han producido... Y la gente del público, por favor, que se abstenga de comentarios también. Sí. Sí, porque si no, al final vendrá también el nuestro electorado y la nuestra militancia y así no habrá manera de entenderles. No sé si es suficientemente claro. En fi, ya se va a volver la legislatura a pasar y me deixaré expresarme en claridad. Cuando me interrumpían, que era en muchas ocasiones, que las interrupciones se han producido, que dupliquemos en voz, pues cuando me interrumpían y no me deixaban intervenir, al final venía la nueva militancia y entonces todos sí que asumían la nueva militancia educadísima que deixaba intervenir a todos. Pero, en fi, continuaré. Parlen de solidaritat, però jo ja veig més la solidaritat en un desencadenant de lamentabilitat, perquè és lamentable, lamentable, que els que han volgut portar-se tan bé en tots, que al final els que estem pagant les conseqüències som els d'ací. Som els d'ací. I en definitiva, diuen, ho he sentit per ací, que la immigració, a banda del Partit Socialista, baix les seues mesures, anys enrere, no ha deteriorat les nostres condicions laborals. A qui me diu això, val la pena que s'agarre una llibreteta en unes fulles en blanc i se vagi a fer encostes al carrer. I es comença a preguntar en els bars a l'hora d'almoçar, en els bars de polígono, en la cola del paro, en la cola del paro baixa i pregunteu si han deteriorat les condicions laborals i veurà el que li diuen. Gràcies a Déu perteneix a un sindicat propi que s'ha preocupat de que les nostres condicions laborals no isquen perjudicades de tot allò que s'ha produït en la nostra societat. Gràcies a Déu. En definitiva, hem sigut molt bons. Hem deixat traure del nostre país 8.000 milions d'euros anuals que han guanyat així per estructurar els seus països i muntar els seus negocis allí, cobrant, com he dit antes, el paro agrupat. Tenim 10.000 ONGs actives en Espanya, de les que jo i el meu partit pensem que hauria de reduir-se a menys de la meitat, per a que quede clar, i per a continuar, l'obra social del nostre Ajuntament continua en marxa. Seguim abastint dos comedors socials. Seguim mantenint Càritas. Seguim mantenint ajudes no periòdiques, de les quals se segueix donant a estrangers, inclús en moltes ocasions, més que a espanyols que també ho necessiten. Per tant, no vulguem filar punta d'ahir, perquè jo els dic que filar punta d'ahir a qualsevol partit d'esquerres i sindical que es pensa ser, va proporcionar-li un resultat prou retroactiu. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo no estic orgullós de l'imperi espanyol que ens posava el sol, entre altres coses, perquè l'imperi no era dels espanyols, era de l'emperador. Per tant, no sé tu com ho veuràs, jo no estic molt orgullós d'això, però bueno. Jo estic orgullós de la democràcia i de poder expressar cada un el que vulgui i d'expressar els sentiments que ens porten així i les ideologies. Per què, segons tu, els espanyols tenen tanta animadversió als immigrants? Doncs per discursos com els que estàs fent tu en este plenari esta nit, senzillament. Paga el pato el més dèbil. Igual que el capitalista fa que pague el pato el treballador, vosaltres feu que pague el pato el més dèbil, que és l'immigrant.
Així n'hi ha clar. I això és la meva visió i la meva postura. D'an avant, quan tisquen la televisió un xiquet a la panxa un flapet de mosques, doncs ens taparem la cara i ja està. O quan tisquen 4 o 5 nanos en un vertedero de Sud-amèrica buscant fent per sobreviure, doncs també ens taparem la cara i ja està. O sigui, per què aquesta gent vol vindre a aquests països? Així tenim un grifo, tu l'obris i l'aigua calenta i veig-la. Ahí no tenen ni aigua corrent. Per tant, el que volen és viure en dignitat. I si la dignitat no la tenen els seus països, se venen a buscar-la així. De què se trata la solidaritat? No se trata de limosna. Se trata de que ells tinguin les mateixes condicions que nosaltres. I si nosaltres podem donar-los ells, no podem negar-les. No podem. Sí que podem. N'hi ha per tot. Andrés, n'hi ha per tot. Mireu, senyora regidora, diu vostè que no hi ha recursos, vostè ja s'ha encarregat perquè ha eliminat totes les partides de solidaritat que hi havia en el pressupost. Jo li vaig a ficar dos o tres idees, a veure qui li pareix. No n'hi ha diners, no passa res, anem a treballar. Per què no parla vostè de les penyes taurines i agarra un dia de bous i fa una nit de solidaritat entre les tres? Per què no parla vostè... Està prohibit? Bueno, vale. Entrem en debat, per favor, entrem en debat. Pues no passa res, parle en les falles o parle sentides del poble i faci una paella solidària. Porta Xavi Castillo a la nau jove? Bueno, no, a Xavi Castillo no, que vostè li pegarà alguna cosa. No. No sé, imagines algo, treballe, però vostè que s'ha dedicat a retallar. La seva partida, la benestar social, ha sigut la que més ha retallat. Ha llevat vostè l'horari de l'autobús, l'ha retallat principalment. Sí. Ha llevat la targeta dorada. Ha llevat hasta l'àudio dels majors que teníem així en el plenari, que era d'ells, que ja no en tenen. Ha llevat l'assessorament del col·lectiu de dones. Ho ha llevat tot, vostè. I ve així a les comissions i al plenari i somriu i diu que la gent ho veu preciós, que li encanta. Doncs pues mira, haig de contar-li una anècdota, jo sé que vostè té sentit de l'humor i això li va agradar, no se va enfadar. Però el passat, dime que s'estava a la cola del dispensari per a poder fer-me una anàlisi. Eren les 8 menys 10 i estàvem a 4 graus. I ningú matrimoni caminant des del Molí de Magalló. Clar, han llevat l'autobús, ara tenen que vindre a peu. Evidentment, les persones pues, venien cansades perquè ja eren majors. Se trobaren una veïna d'allí, el Molí Magalló, i l'ensenyaven les cames. M'han llevat el trombocit que l'emanava bé i el genèric no m'agrada. Entonces, l'altra veïna digui, pues sí, és que han quitat esto, han quitat l'altre. Digui, pues sí, és que un tal Pilar, que l'he vist en el plenari, que és la que defiende estas coses. I la dona esta del Molí Magalló digui, pues le vamos a llamar Pilar Manos Tijeras, porque nos lo recorta todo. Pilar Manos Tijeras. ¿Sabe per què? Perquè ho retalla tot i no dona imaginació a res. La seva regidoria, en temps com és que portem, és molt important, és la veritat. N'hi ha molta escassez, n'hi ha molta carència i n'hi ha molta necessitat. Però també deuen de treure recursos d'on n'hi ha, de la imaginació, si no es posa el pressupost, d'altres activitats. N'hi ha que transmetre esperança, n'hi ha que tindre un espírit innovador. I per portar davant aquest tipus de coses fa falta persones excepcionals. Vostè, senyora regidora, si per fi no el té. És millor per a vostè retallar que inventar. És millor tirar de culpes d'abans que mirar el futur en esperança. I així, aquest poble no va eixir d'on està. Necessita altre perfil. Necessita més il·lusió. I si no pot ser del pressupost, s'inventen altres coses. I això no són els bous, perquè no pot ser mil coses. Però no diguem que no pot ser, se n'eixin del fons i ja està. I ho deixem així. I si ja estarà en el mapa, però dels no solidaris. Doncs ixe no és el meu poble. I crec que no és el poble des de 9.000 persones que viuen així. Pot ser que per algunes sí, però per la gran majoria no. Per tant, fiquen l'imaginació, treballi un poquetet més i a lo millor aquestes coses li iran endavant. Molt bé, moltes gràcies. Senyora regidora, Pilar Vermell. Vale. Mire, li contesto el tema dels bous. Està prohibit fer becerrades. Bueno, vale, ho dic perquè ho sàpia. En quant a... Ja sempre me comenten que he retallat tant en el tema de la meva partida. Mire, jo els convido a que el dia que vulguem, venen vostès, i jo el borrador el porto ahí, però com que avui no és dia d'això, els ensenyaré partida per partida què és el que jo he retallat. Perquè serveix com vostès... No se n'han retallat, a part de l'assistència jurídica, que no és assistència, és assessorament,
no s'ha retallat res. La targeta dorada que s'ha retallat encara es deuen les farmàcies i veurem fins quan. I vostès saben perfectament que la Seguretat Social això ho cobreix. No hi ha trombocina, una altra cosa que es diu d'un altre nom, perquè jo la gaste. I si vol li diré el nom, sí, si vol li diré. Entonces, no vaig a per ahí, perquè no. En quant a que jo soc la manos tijeras i que tot ho retalle, pues mire, lo de l'autobús, pues mire, en el moment en què tinguem un poquet més de l'economia un poquet millor, pues igual ampliem un poquet. Però simplement l'únic que no està cobert és els anàlisis. I estan anant molts fills a portar els pares i quan tixen ja tenen autobús, tampoc és tan grave. No s'ha tingut mai, eh? Tinga en compte que també és un altre servei impropi. Sí, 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 sí. No tenim 50.000 habitants, per tant, lo de l'autobús és una cosa merament de cortesia. No és... Sí, és aixina. És per a que la gent major pues, tinga aquest servici, però res més. No mos toca, eh? El poble no té 50.000 habitants. Bueno, a la conclusió que m'ha plegat, després de tot, tinc bon humor, no us preocupeu. A l'altre, vostè el regidor segurament ho farà millor. Vostès saben que per a confeccionar este pressupost, pues, del 2012, i per a ajustar les despeses als ingressos reals, se van tindre que reduir capítols de gastos en relació a l'any anterior. Al voltant, si no recorde mal, de 2 milions d'euros. Bueno, pues com vostès creuen que això es pot fer? Evidentment, retallant, no hi ha altra. No n'hi ha altra. Això, o fer un pressupost fictici, com s'havia fet fins ara, un flan d'ingressos d'una forma irresponsable i fent un pressupost que quan s'acaba l'any l'únic que té és dèficit. Això és el que s'ha fet fins ara, però per vostès això serà seriós. Bueno, a qualsevol li agradaria lluir-se. No, a mi, aquí a tots, lluir-nos. I anar als jocs donant, i bueno, jo seria la reina del mambo, claro. Però, i a més, tindre un pressupost en alegria, quan dia vostè, crec que era vostè, senyor Navarro, que el pressupost era trist, i tan trist com és. Digue-los vostès als proveïdors de l'Ajuntament l'alegria que té este pressupost que fa 2 anys que no cobren. Digue-los vostè als empleats de l'Ajuntament que no han cobrat l'extra, l'alegria que lo contés que estan. Segurament estaran contents, sí que estan contents. Si volen vostès que siguin solidaris, no fa falta anar molt lluny. En este poble, desgraciadament, la gent està passant molt mal, molt mal. La gent està passant molt mal, no fa falta anar molt lluny. A més de tot això, sí que anem a ser solidaris, perquè tenim un compromís de deute reconegut de l'anterior equip de govern en 2 ONGs. Una d'elles és Boussana Àfrica i l'altra és Cerai. A uns se deu 6.000 euros i als altres 4.000. I això s'hi té que pagar perquè està reconegut i ho tenim clar que ho hem de pagar. O sigui que sí que serem solidaris. D'on ho traurem? Pues ja ho veurem. Quan se puga, se pagarà. I el colmo de la irresponsabilitat és la que se va fer en el president d'una d'aquestes, que li se va fer un préstec personal en el qual li se va dir «Mire, fes un préstec personal que abans de complir el venciment en el banc te pagarem. Este senyor encara està esperant que li paguen». Això segurament és el que és seriós, no? Doncs pues mire, ixa responsabilitat no és la nostra forma de treballar ni la nostra forma de ser. El nostre estil és quan una cosa que prometem poder-la complir. I això és, res més. No, ahí no n'hi ha ni perquè vulguem ni perquè no vulguem. I ja li dic, per ser solidaris, així sí ja n'hi està caient de molta, eh? Preocupe que se pot ser molt solidari. Molt bé, moltes gràcies. I ja per acabar la meva intervenció, jo me centraré en política local, política autonòmica i nacional ja estan els nostres jefes. Entonces, jo estic aquí per parlar de política local. Entonces, la situació local de l'Ajuntament és, com bé ha dit la regidora, que està fent una labor, encara que vostès consideren que no, però jo penso que en la que està caient en este poble, recibir a totes les persones que està recibint en serveis socials, que és a ficar-se a plorar de la situació familiar de tots els nostres veïns, està fent una labor magnífica. Entonces, per la nostra part, la primera solidaritat que hem de tindre és en els deutes que té l'Ajuntament.
en associacions, però també en empreses locals. En empreses locals que estan esperant a que es paguem aquesta factureta que potser farà que puguin aguantar fins al mes de juny o que ho puguin passar tot l'any. Perquè la quantitat de deute de l'Ajuntament és molt gran. I no és per excusar-se en els diners, en els diners, en els diners. Però és que, senyor Ivan, no tenim la maquineta nosaltres per fer diners. I com bé diu el senyor Antonio Navarro, en diners de monopoli no ens recibissin en ningun puesto. ¿Vale? Entonces, el primer que tenim que fer és ser solidaris en els nostres, que són les empreses municipals, les empreses que estan prestant serveis municipals. I ni paguem al servei de neteja de l'Ajuntament, ni paguem al servei de recollida de basures, ni paguem la llum, ni paguem a les papeleries, ni paguem al que recull la grua, ni paguem a ningú. Per tant, augmentar un deute que ja és de 18.000 euros a este fons de solidaritat, pensem que és una tonteria. En el moment que ens fiquem al dia, com bé fica l'acord, reiniciarem el compromís de solidaritat en este fons i ja funciona a l'altra volta, però el que no anem a fer és carregar la borriqueta i no pagar. És una tonteria estar en un fons, però a nosaltres este trago no se l'haguem passat i ja està, però considerem que és de responsabilitat, pues si no vas a aportar uns diners a aquest fons perquè no tens ni per pagar les nòmines, pues, evidentment paralitzis aquest deute i quan te fiques al dia pues, reiniciarem altra volta el compromís que tenia aquest ajuntament. Per tant, assistem per a mirar els interessos de municipals, considerem que pressupostàriament no podem assumir continuar en aquest compromís i molts més, perquè si ens fiquem a mirar, hem adoptat moltíssimes mesures, però i dius, no, és que per 5.000 euros d'ací no passa res, però és que van prens 5.000 euros d'ací, 15.000 d'allà, 30.000 d'allà i 40.000 de més pagar allà, i són molts diners. Perquè, senyor Valentín, està molt bé dir que l'equip de govern vol acabar el multifuncional, i, sin embargo, no destina diners al fons de solidaritat. Que vostè sàpiga que l'Ajuntament no va invertir ni un euro en el multifuncional i, si l'acabem, serà per una subvenció de la Generalitat. No són diners de l'Ajuntament. No són diners de l'Ajuntament perquè aquests diners que anem a destinar, si podem destinar-los a acabar el multifuncional, no ens es va donar la Generalitat per donar-los a una ONG. Per tant, no faig aquesta demagògia de dir que acabem el multifuncional i no destinem diners al fons de solidaritat perquè en diners municipals no se va fer ni una obra ni mitja, perquè ja ho han vist en el pressupost municipal que hem aprovat, que de diners municipals n'hi ha 0 euros per a fer qualsevol tipus d'inversió en el poble. Perquè no... O sigui, que el primer que han fet és llevar lo innecessari. Lo innecessari considerem que no n'hi ha que fer els projectes. Entonces, si podem destinar diners a subvencions, i per això és el que hem fet. Intentar mantindre fins on hem pogut les partides socials i no destinar ni un euro municipal a acabar obres ni coses així, sinó que no torni a fer aquesta demagògia de dir que acabem el botí funcional en l'Ajuntament perquè no és així. Si l'acabarem serà per la Generalitat, per la Diputació o per una entitat municipal, però no en diners municipals. Com? Sí. Si l'Ajuntament del diners que li ve del Pla Confiança el dedicar a estalvi energètic, una de les coses que tant demana, per exemple, Espanya 2000, això sí que serien diners que s'ahorra de la factura de tots els mesos i ho podria destinar a altres coses. Bé a reposar els serveis jurídics en el tema de la Casa de la Dona, bé per al projecte de cooperació, o sigui, de forma indirecta sí que se pot rebre. Molt bé, moltes gràcies. Doncs bé, res més que dir. En aquests moments hem d'adoptar mesures, que n'hi haurà gent que li agradarà i n'hi haurà gent que no. Entonces, pues, la nostra intenció és salvar i solidaritzar-se en les empreses que treballen per l'Ajuntament, que des de fa moltíssims mesos no cobren ni un cèntim d'euro de l'Ajuntament. Així que passem ja a la votació. Vots a favor d'aprovar la baixa. En contra. Abstencions.
Per favor, els comentaris de la gent del públic. I ja són les 12 i 6 minuts. Passem a intervencions del públic. Alguna intervenció? Bé, doncs passem a preguntes de regidors. Senyor Valentín. Sí, jo tenia una pregunta, era del projecte del port que no s'ha tornat a comentar, que se suposava que era una subvenció que venia del Ministeri, no? Saber en quin estat estava, si havia intenció de tirar-la endavant, si aquest projecte suposava que l'Ajuntament tenia que ficar damunt de la taula diners o no, i saber si al final la voluntat de la corporació era treballar per una forma de recuperar el port en els diners que podien vindre el Ministeri. La segona era, que suposo que també és una cosa que sí que s'ha comentat moltes vegades i sí que és cert que la corporació ha dit que es començava a treballar perquè part de la Diputació ja tenia la persona assignada, que era la nova relació de llocs de treball. A mi el que m'agradaria és tindre pues, un xicotet calendari damunt de la taula per a saber en quin temps estem treballant i a partir d'ahí que no siga al final una proposta que se fica per a portar-la a ple, per a la votació, sinó que tots els grups puguin d'alguna forma participar a lo llarg del seu desenvolupament. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Melero. Volia fer una pregunta a la senyora Pilar. Farà uns dies pues, vam entregar 500 euros a la doctora Amparo de Miguel perquè s'havia denunciat públicament que l'Ajuntament de Silla tenia 1.500 euros d'una exposició que va fer la pediatra Amparo de Miguel, que també és pintora, però que mai havien arribat a les seues mans i, per tant, no els podia destinar allò que volia la pediatra, que era al cobrir necessitats oftalmològiques, ulleres i demés coses, que no cobrís la Seguretat Social per a xiquets. Jo la pregunta que li vull fer és què havia passat en aquests 1.500 euros, on estaven i com és possible, avui que han parlat tant de solidaritat, que aquest Ajuntament pues, fora incapaç de donar-li 1.500 euros, que a més havien recollit gràcies al treball de la senyora Amparo de Miguel a xiquets que ho necessiten. Señor Antonio Barro. Sí, a nivel esportivo. Le vienen a ustedes reclamando la utilización del campo del polideportivo, de los campos de fútbol, para las competiciones, el Esperanza, de forma reiterada. Y ustedes de forma reiterada le van diciendo que no. Nosotros hemos hecho el seguimiento de los partidos y de los horarios y no es que sobre tiempo, es que sobran para jugar no dos, sino tres escuelas. La pregunta es por qué se niegan ustedes a que mientras su promesa con el señor Rus de colocar el césped artificial en el campo del puerto o arreglar el campo del puerto de una manera que no se peligre tanto como se está peligrando en jugadas o en competición oficial, otra cosa de entrenamiento, ¿por qué se niegan ustedes a que, habiendo espacio y tiempo, no puedan utilizar todos los clubes deportivos el campo del polideportivo? Porque hay tiempo. Y si quiere o hay alguna duda, nosotros le podemos decir horarios, competiciones de sábado, domingos, de fútbol 7, fútbol 11. ¿Por qué no les dejan ustedes utilizar el campo del polideportivo para las competiciones oficiales al Club Deportivo Esperanza mientras la promesa de arreglar aquel campo se cumple? Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alejandro. Bona nit. Jo el que haig de fer des d'ací és un prec. És fer una crida a les dues ONGs, Bousana Àfrica i Sàhara en Acció, per a que esta vegada siguin ells solidaris amb nosaltres, amb l'Ajuntament, i perdonen la deuda que l'Ajuntament té ells degut al greu estat que viu aquest Ajuntament. No? La solidaritat ha de ser sempre recíproca. Avui te dono, demà tu me dones. Sempre s'ha ajudat, ara l'Ajuntament no pot ajudar-los, seria un gest d'agradir que ells mos perdonaren la deuda a aquest Ajuntament. Només que això, bona nit. Vale, gràcies, senyor Andrés. Sí, dos precs. El primer prec, que no l'havíem raonat abans en els decrets, era que d'alguna manera se desestimen, no? Quan han hagut accidents dels vianants
per les aceres han tingut algun tipus de tropes, alguna caiguda, s'han fet mal, fins al moment he vist que s'han desestimat inclús cinc tropelies d'aquest tipus, no? Però sí que n'hi ha algunes reconegudes. I sí que se sap també que s'estan pagant els segurs de responsabilitat civil. Per tant, pregue al senyor alcalde que d'alguna manera intenti agilitzar un poc més la situació d'indemnitzar ja per part d'aquesta responsabilitat, d'aquest segur de responsabilitat civil, a aquestes persones que sí que els ha sigut reconegut l'atropelia per desperfectes del carrer o per una atropelia ocasionada per els desperfectes mateixos. Entonces, clar, sí que en sabem d'alguna que ha passat inclús en la Rambla de la Independència, que se'ls ha reconegut ja l'atropelia, però el segur no se fa càrrec fins al moment, i ja ha passat quasi un any, de subsanar. De quina quantia? És que si és fins a 1.500 euros no se fa càrrec. No, no és fins a 1.500 euros. És menys de 1.500 euros, però entraven unes escoriacions, entraven unes ulleres i demés, entonces, clar, la persona ja ha reparat els danys ocasionats, però, clar, sol·licita ixe reconeixement del segur de responsabilitat civil. Ixe, i pot ser que n'hi hagi algun més. Jo el que tinc coneixement fins al moment és este. I després ens arriben diverses queixes sobre unes obres que no compleixen les mides en el carrer Caritat, així per el carrer Perol, el trosset del carrer Caritat que desemboca a la Rambla de la Independència. Ens diuen els veïns, han vengut a una obra, que no mencionaré què tipus d'obra és ara mateixa, que ens diuen que s'hi pot estar de forma il·legal. M'ho haguera dit un veí, no haguera dit res, perquè pot ser que, com bé saben, sigui algun enfrontament ja fraternal d'estos que n'hi ha entre molts veïns, però ja ha sigut repetitiu que en diverses ocasions el meu company de partit i a mi mos ho han reiterat, entonces ens agradaria que passara a valorar-se i que en la medida de lo que puguem pues, prenguin la determinació. Únicament aquests dos pecs. Gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Vicente Serosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. El dia 27 de desembre del 2011, per registre d'entrada, el grup socialista va demanar el pla confiança, totes aquelles modificacions, les actuacions i tot el que es va fer en el pla confiança en temps i forma que se mos passara. Ha passat un mes i un parell de dies i no sabem res al respecte. M'agradaria saber en quina situació s'encontra aquest informe i si es va donar o no es va donar aquest informe. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, un grup de veïns que solen utilitzar la pàgina web de l'Ajuntament m'han fet una observació. I és que jo estic preocupat per la propaganda que se fa en els partits polítics en els mitjans de comunicació i quan se tecla el link d'actualitat apareix la foto de vostès, estan així molt guapos, l'equip de govern. Per tant, estan utilitzant un espai com a Ajuntament de Silla quan vostès són una part de la corporació. Jo ho he comprovat, vostès tenen les seves fotos en el grup de govern, les assignacions i demés. Els demés partits tenim un puntet en un plenari, suposa que és el que toca, però pense que això s'obre. Pense que aquesta propaganda o aquesta publicitat no toca, no correspon en una pàgina web de l'Ajuntament. Senyor Isidro, vostè no ha vingut en dos plenos i aquest tercer està molt nerviós, què li passa? Sí, no, de veres, està tot renegant tot el rato. Sí, sí, estàs avorrit. O sigui, per això ves dos plenos i un no, veritat? Vale, bé, això pot ser, seguís així, a veure. Al revés, té raó, Carlos. No. Bé, jo pregaria que llevar-ho aquesta fotografia a bones, i si no, pues, bueno, per simple no, l'oposició podem parlar d'altres mesures, el que vulgueu. Bueno, ah, no? La pàgina de l'Ajuntament, la foto de Batros 8? No, jo no vull que me'n fiques ninguna meua ni ninguna d'altres. Però la teua... Isidro, que... Isidro, que s'ha anat a escola de pago, tenen un poc d'educació, collons. Va, home, que s'ha anat a escola de pago, tenen un poc d'educació i jo acabo. Ah, per favor, no entrem en debat, va. Bueno,
No, jo pensava que venies ensenyat. Bueno, jo estic aquesta legislatura, Carlos, ¿vale? Entonces, jo vos prego això. Si ho feu bé, si no, pues ja parlarem, no passa res. No passa res. Vale. Molt bé, moltes gràcies. Bé, comencem. Comencem. Señor Carlos Primo, conteste el tema de els accidents, el tema de les assegurances de responsabilitat patrimonial. Això és el que havies preguntat, el tema de les assegurances, ¿vale? Si és una acció de responsabilitat patrimonial, hi hauria que veure com està l'expedient, i el que sí que tinc que informar-te és que la pòlissa que teníem contratada, ara n'han contratat unes noves, han renovat, han tret a licitació les noves pòlisses, la de responsabilitat civil, fins a 1.600 euros era responsable l'Ajuntament, i a partir de 1.500 euros era la companyia de seguro. Entonces, si és menor, hi hauria que veure com està l'expedient, però no és la companyia de seguro la que tindria en principi que fer-se càrrec de l'accident, vale, de la contingència, sinó l'Ajuntament. És l'Ajuntament que ha de reclamar directament a l'Ajuntament. Aprofite per comentar-te que hauràs, crec que en les actes, en este cas, de les juntes de govern estava, que en relació al segur de responsabilitat civil hem aconseguit, en este cas, una nova licitació, una adjudicació en la qual l'Ajuntament té que pagar menys i el que és en aquest cas la franquícia abaixa des de 1.500 a 600 euros. Per tant, a partir d'ara, tots aquells accidents que superen la quantia de 600 euros ja seran directament responsables els segurs. ¿Vale? De 1.500 hem abaixat a 600. Bueno... Bé, molt bé. Senyor regidor d'Esports, en el tema del futbol. A veure, sembla que hem rebut diverses instàncies en l'Ajuntament per a que puga l'Esperança gastar les instal·lacions del Vicent Morera. No hi ha res per part de l'equip Esperança per utilitzar les instal·lacions. Nosaltres quan... Sí, és aixina. Llavors jo li comento què és el que n'hi ha. Li comento, nosaltres antes d'entrar a formar part del govern, nosaltres assumim en ells un compromís que els xiquets de l'Esperança que estaven entrenant fins a 10-12 anys, que estaven entrenant en el camp del Port, portar-los al Vicent Morera. I és el compromís que assumim nosaltres i el que, com vostè sap, és el que hem aconseguit al final. Ens ha costat, però sí que al final creguem que hem arribat a un acord entre les dues parts que és favorable per a tots. I això és el que havíem acordat. Després hem intentat que algun equip de l'Esperança poguera jugar en el cap de setmana. Però li dic que és complicat ficar els dos equips, o sigui, tant l'Esperança com el Silla, que puguin jugar el cap de setmana és complicat. És possible, a lo millor, que algun cap de setmana sí que pugui, però tots els cap de setmana és impossible que puguin jugar tots. Llavors, crec que no estem fallant en ningun moment a l'Esperança perquè el compromís que assumirem l'estem portant a terme. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. Jo, si em permet, una miqueta... no se trata de que vostè posi d'acord a dos parts. Les infraestructures són municipals. Sí, no, però és que no tinc ganes de... No, és que... Si vostè vol tindre les ganes i si me deixa, és a dir, que deixa tot el món i pareix que quan parla... No, però és que vostè vaig un fin de setmana i potser veig el camp buit, no vol dir que estigui a tots els cap de setmana buit, home, per amor de Déu. Bé, no me torne a dirigir-se així encara a mi. A més, que al final ja... A veure si és possible que en la pàgina web de l'Ajuntament col·loquen l'horari de futbol de les dues escoles. Oficial, dels partits. I a veure si és possible, d'aquesta manera, se veu o no, si és possible que en dissabte i diumenge puguin jugar les dues escoles en el camp del Morera, mentre se complís la promesa de fer el camp del Port. I ja no la mira vostè, mira la gent. Tinc 4 anys per fer el camp del Port, 4 anys.
Ja. Però si n'hi ha gent que li està demanant... Però és que vostè ara no té el torn de paraula. Vostè ara no té... S'ha passat del seu torn d'intervenció i estava parlant del regidor. No, i en seguida, quan senta el que no li interessa, vota com una llebre. I ja està. Si jo no... Senyor Serafín, jo no vote. Li estic dient que porta l'horari de les quatre últimes setmanes. Si vostè vol escoltar, escolta, si no, no escolta. De les quatre últimes setmanes de les competicions esportives en el camp de Morera. I caben tots. No és que aquesta regidora hagi passat per allà una vesprada i ha vist el camp buit. Per favor, si és que vostè té un tècnic que t'esporta allí, que és molt fàcil quadrar calendaris. És molt fàcil. I li estan demanant, i vostè ho demanava a l'oposició. Ja està, si és que no passa res. No se moleste vostè tant. Senyor Antonio, no és fàcil quadrar els dos equips. Vostè diu, agarrem els partits d'un equip i agarrem els partits d'un altre. És que no és fàcil. Després n'hi ha cancel·lacions o n'hi ha canvis d'horaris i és quan venen els líos que no se poden jugar. I entonces, però bueno, és que no sé quin descontent n'hi ha ara quan des d'un primer moment el que s'aspirava és a poder entrenar en les instal·lacions i s'està fent. Pues no sé per què ara... Ara que ja està tranquil·la la cosa, la qüestió, ja està tranquil·la, que s'està treballant bé, ara tornem una altra volta a ficar sobre la taula un altre punt que no sé. No, està tranquil per a dos equips, per a dos clubs està tranquil, per a dos clubs. Molt bé. Bé, se m'havia votat a Pilar per el tema de la pediatra. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, a pesar de que el senyor Iván diu que jo no treballo i no tinc imaginació, bueno, m'he currat este tema, senyor Melero, perquè volia donar una explicació. He estat mirant tots els decrets de totes les coses que s'han pagat des del 2002 fins a l'últim pago que va ser en el 2010, en abril del 2010. Li he demanat a la senyora interventora una certificació perquè fos més oficial, que està a la seva disposició si després vol veureu, i passe a llegir-la. La interventora certifica que a través de la partida no pressupostària 5.108, depòsits rebuts de particulars, s'ha comptabilitzat els ingressos i els pagaments derivats del programa esmentat. Segons que s'han fet ingressos per import total de 17.428,77, pagaments per import de 9.174,26. Doncs resulta que l'Ajuntament ha finançat amb ingressos no procedents de la venda dels quadres pagaments per import de 1.745,49 €. El que certifiqui efectes oportuns, tal i tal. O sigui, que s'han trobat que investigant en aquesta partida no solament hi havia 1.500 €, sinó que hem pagat de més en coses benèfiques, que consta, en ulleres, ortodòncia, audífonos, coses a xiquets. Per valor de 1.746 €. Este matí li he tocat a la doctora per comentar-li-ho, perquè, clar, avui jo dic, segurament eixirà en el plenari i no vull que t'enteres per ahir, clar, li he comentat el que havia. I m'ha dit que les peticions que té, que les atendrà en els diners que tenen del vostre col·lectiu. Me pareix molt bé. I li ha dit que està a la disposició d'ella, igual com va la teua. Sense problema. El que vol dir... No ho sé, si ho intentes. Sí, però... El que vol dir, Pilar, és que l'Ajuntament tenia 1.500 € que havia de tindre en paro per a aquestes necessitats o que li havien donat més diners. No sé si no m'ha explicat bé. Igual no m'ha explicat bé. Mira, els ingressos totals per als quadres van ser de 17.428,77. I els pagaments que s'han fet per import d'aixòs quadres són de 9.174,26. S'han pagat de més, en relació als ingressos, 1.745,49 €. O sigui, s'han pagat de més, m'explique. L'Ajuntament ha pagat més diners que s'ingressaran en els quadres. Estàs ara enterat? Bueno, te ho explique bé. No, que s'ha pagat de més. És veritat que és un assombro, jo també m'he assombrat. Buscant per tots els llocs a veure on estava el fallo i resulta que se trobem en quin paga de més, sí. Però bueno, s'han pagat en coses benèfiques i justes. Però sí,
I ara no ha acabat. Volia, a raïs d'això, volia comentar-li alguna cosa del seu escrit del mes passat, de fa com un mes. En l'escrit que vostè envia al diari L'Horta posava: les dones en bloc tilda de vergonyós que l'Ajuntament retinga 1.500 euros recaptats en una exposició de pintura solidària. Dones en bloc i Compromís per Silla han apuntat que faran pressió als responsables polítics perquè els 1.500 euros que va recaptar la doctora de Miguel siguin retornats des de les arques públiques o des de les butxaques dels regidors. Jo, com que a vostè el considero una persona molt sèria, confio en que això vostès faran una rectificació en el diari. Perquè entenguen vostès que això, pues mire, s'havia pagat de més. Nosaltres acabem d'entrar a governar, hem entrat en juny, això l'últim pago es va fer en abril, i vostès així no fiquen nom, no diuen quina corporació. La persona que ha llegit això, pense vostè que pot pensar que nosaltres, escolta, jo les meves bolxaques no tinc cap euro d'això. Per això justament li preguntava, perquè vostè aclarirà davant del claro, poble no, no, si quina, jo, quina era la situació si jo encantada i la informació, encantada, que, jo tenia, i la informació sí, que jo tenia al respecte. Encantada aclarir-ho, l'únic que passa que, senyor Melero, que quan se va al diari se té que anar un poquet de serietat. Jo es pegaré un estironet d'orelles a les seues xiques, com vostè diu, i que rectifiquen, no per res, però no està bé que pensen que tenim alguna cosa en les bolxaques o en les arques, perquè, miren, resulta que no. Resulta que n'hi ha un dèficit. I si vol, se ho pot quedar i mirar-se-ho. Quan vulgui m'ho torna i ho donaré a la doctora de Miguel, que queda en ella perquè ho mire. Vale, molt bé. Molt bé, gràcies. El tema del projecte del port i el tema del carrer Caritat. Senyor Isidro. Sí, referent al tema del projecte del port, dir-li que hem estat reunits l'alcalde i qui li parla en el president de la Confederació durant dos vegades en el president de la Confederació i una vegada en els tècnics, ja definitivament. El projecte continua en marxa, estem a esperes del nou nomenament de la direcció de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, però ja que dir que una vegada més les sorpreses no estan sent agradables. El que l'anterior equip de govern, el senyor Baixauli, l'últim alcalde socialista, dia que hi havia diners per a indemnitzar, o en aquest cas per a pagar a tant per la FANECA, és una mentira més. La dotació pressupostària que existeix per a pagar a tant per FANECA no són els 9.000 ni els 6.000 euros siquiera que el senyor Baixauli va dir, i això en aquests moments va fer que siga l'expropiació molt més dolosa per la propietat i pels llauradors del nostre poble. En aquest moment és en el que estem ara. Estem esperant, primer, que nomenen un nou equip de directiu a la Confederació Hidrogràfica, segon, que ratifiquen aquests fons, i tercer, a partir d'ahir poder parlar del projecte. Manifestar-li d'aquesta manera que sí que volem que aquests diners arriben a Silla i aquesta obra d'infraestructura arribi a Silla, però quan tinguem tota la informació de quant és el preu de l'expropiació per FANECA, la podrem dir. Ara ja li dic que ens vam manifestar al senyor alcalde i a mi que en absolut eren els imports que havia estat parlant l'anterior govern socialista. Això referent al tema del projecte del port i referent al tema del carrer Caritat, dir-li que és cert, n'hi ha un enfrontament entre veïns per el tema d'aparcament, entre un comerç i la façana d'un veïnat. S'han ficat uns pilons que estaven autoritzats per l'Ajuntament i que ara en aquests moments estem mirant a veure, perquè diuen que li destorbava a un vado, per entrar a eixir i mirant a veure que sentable l'acuerdo. Mirant a veure que sentable l'acuerdo. No, el problema de les voreres d'allí és que ninguna de totes dona l'amplària per a poder funcionar. És cert. Molt bé, gràcies. I per últim, crec que al principi del ple no li vull deixar clar, senyor Vicent, el tema de les obres del pla confiança. De moment han renunciat als projectes, han ficat ahir la bolsa de diners, anem a demanar-li als tècnics la valoració
i en funció de lo que valga cada projecte farem, és que no ho sabem ni nosaltres, per això no li ha quedat i li ha dit sentes i mirem els projectes, perquè és que de moment encara no sabem què és el que val cada cosa i què és el que podem fer front. En el moment que ho tinguem, no patisca que s'enterarà de les nostres idees i també sentir-les les seves inquietuds. Val? Bé, per el tema de la relació de puestos de treball, comentar que de moment encara no tenim calendari, però el nostre compromís era que des del primer moment tots els membres de la corporació anàvem a sentar-se en la taula a l'hora de fer la nova relació de puestos de treball, perquè considerem que n'hi ha que fer una nova estructura, perquè aquests canvis, antes n'hi havia unes necessitats i ara pues, n'hi ha una altra, i a lo millor d'ací 3 o 4 anys aquests tornaran a canviar i farà falta fer una altra estructura, perquè les necessitats de la gent pues, són diferents. Ara se necessita molta gent en serveis socials, menys gent en obres o, per exemple, o en altres àrees, i el que n'hi ha que fer és redistribuir i contínuament l'administració ha d'anar evolucionant en funció dels temps. Entonces, per això que anem a... En quan tinguem el calendari, tranquils que se sentaran a la taula i m'emprendrem a treballar en aquest tema. I res més, moltes gràcies a tots i fins al proper ple.